vespre a esta sessió plenària de l'Ajuntament de Benaguasil. Comencem l'ordre del dia en l'aprovació de les actes. La corresponent al 24 d'agost del 2018. Hi ha algun problema en esta? No? I la del 30 d'agost del 2018? Tampoc? Me ho preguntes, si tenen ares, ho recordaràs, no? Pues es que no consta en acta de que este grup, per lo menos, i l'oposició se n'anarem en resposta a unes actuacions de l'Ajuntament. Crec recordar que se n'anareu antes de que jo es començara ni tan siquiera a obrir el puesto de l'ordre del dia. M'equivoque? No me pedís que s'obrigui l'ordre del dia i les actes. Perquè l'acta, n'hi hagué un acta que se... No voldràs enmendar el pleno en el que no constaves tu i que no estàveu, que se n'anàreu. No, enmendar no, però que consta en acta que nosaltres se n'anàrem. No, ja consta en acta perquè els únics que estan en les votacions són el Partit Popular. Sí, però no consta en acta perquè no estem nosaltres. Deuria constar en acta. El secretari haurà agarrat i haurà fet el que ha considerat oportú. Ahí jo tampoc me fique. Com? Perdón. Jo crec que el secretari de lo que té que agarrar i ficar en l'acta és el reflexe de si hi ha debat i després votacions, que això és l'acta. Com no ha hagut ningú debat i ninguna votació, el que fa referència és a qui estava present i la seva aprovació, res més, que tu saps. Jo crec que en l'acta té que constar tot el que se fa en l'acta. Pues si vols presentar algun escrit, el presentes, no hi ha ningú problema. Entonces la del 30 d'agost també està aprovada, no? Gràcies. Pues el punt 2, els seus dictaminats per la Comissió Informativa d'Hisenda. El 2.1 fa referència a la proposta de l'alcaldia relativa a resoldre l'adjudicació del programa d'actuació integrada del sector residencial Molinou i per tant de la condició d'urbanitzadora de la mercantil Benaguasil Urbana SL. Intervencions, ciutadans. Buenas tardes. En primer lugar, queremos que conste en acta que Ciudadanos Benaguacil no está defendiendo la postura de la empresa Benaguacil Urbana, como quiso hacer ver el señor alcalde en el anterior pleno. Ciudadanos Benaguacil está cumpliendo con su obligación democrática de fiscalización y control, en aras de la mejor defensa de los intereses y el bienestar de Benaguacil. Como hemos dicho en el anterior pleno, señor alcalde, pretendió hacer ver que cualquier postura crítica a su gestión estaba vinculada a la defensa de la empresa, y nada más lejos de la realidad. Nos reiteramos, como hemos hecho en otros plenos, en que no queremos hacer frente ni al pago de esta sentencia ni a ninguna otra. Pero una cosa es lo que nosotros deseemos y otra es lo que en realidad ocurre. Y precisamente por ese motivo entendemos que nuestra labor de fiscalización y de control debe llevarse con el mayor de los rigores. Cuando actuamos así y tenemos esta postura, entonces tenemos que escucharnos y tenemos que oír hablar de teorías conspiratorias del señor alcalde, que es incapaz de asumir ningún error, ninguna crítica y ninguna opinión que no sea la suya. Muestra de ello es que en el anterior pleno, que se debía dedicar a dar luz a la problemática del país del Molinou, se convirtió en un mitin de más de una hora en la que el señor alcalde se dedicó a seguir dando pie a sus teorías conspiratorias, a desprestigiar el trabajo de la oposición, dedicando únicamente unos pocos minutos a tratar los asuntos que nos habían llevado al pleno y el resto a continuar alimentando difamaciones, mentiras y bulos. Para su tranquilidad, he de decirle que la independencia de Ciudadanos Benaguacil está más que garantizada. El resto solo será fruto de su imaginación o de su forma de ver la política, donde la mentira y la falsedad es el pan nuestro de cada día. Respecto a la moción, queremos manifestar nuestra más absoluta indignación con el secretario occidental, el señor Ismael Boronat. En el anterior pleno se planteó una demanda millonaria contra Benaguacil Urbana. Mantuvimos conversaciones con el señor Ismael para que nos aclarara el tema. Tras las mismas decidimos que, aunque no compartíamos el fondo de la cuestión, apoyaríamos la moción como un mecanismo de contención y posible respuesta a Benaguacil Urbana. Posteriormente, hemos podido ver que existían unas alegaciones efectuadas por la mercantil frente al procedimiento anterior iniciado en la resolución de la adjudicación del PAI del Molinou
iniciado mediante acuerdo plenario el 30 de agosto del 2018 y que, por parte del señor Ismael Boronat, no se nos llegó a remitir esta información. Esta información tiene fecha de entrada en el Ayuntamiento el 28 de septiembre, cuando el día 1 de octubre yo seguía recibiendo información sobre este tema, pero no toda la información, claro, pues esta no estaba. No podemos entender que si estamos pidiendo información sobre los planteamientos que está haciendo el Ayuntamiento sobre el PAI, sobre el recurso iniciado a la sentencia del Tribunal Superior de Justicia, que estas alegaciones en ese pleno no las conociésemos nadie, cuando además estábamos planteando la reclamación de 40 millones de euros. ¿Por qué se nos ocultaron estas alegaciones? ¿Por qué no hizo el señor alcalde referencia en su intervención de más de una hora en el pleno, si eran perfectamente conocedoras de la misma? Luego, además, nos tenemos que escuchar que si no pedimos información, que si no planteamos soluciones, que si estamos ante procesos diferentes, un sinfín de excusas que no acabamos de entender. Además, me gustaría recordar que no es la primera vez que suceden hechos de esta índole, en el que se nos oculta información por parte del secretario o que el señor alcalde omite información de manera descarada en sesiones plenarias, como sucedió con el caso de Adif. Cuando se le preguntó en sesión plenaria al señor alcalde sobre el estado de las negociaciones con Adif, creo recordar que aún contestó algún concejal que si te paréis ve, cuan queda pendre café, te quidre, o algo así. Además, tampoco tenemos que olvidar por qué solicitamos junto el resto de la oposición un pleno extraordinario, porque esto es importante. Y es la ocultación por parte del equipo de gobierno de la existencia de una sentencia de 21 de marzo del 2018 que obligaba al ayuntamiento a pagar 3,5 millones de euros. Insisto en este punto, porque es información que nos ocultó el equipo de gobierno, pues según indicaciones de los técnicos, ellos no tienen la obligación de darnos esta información, pese a que sí tienen la información de realizar informes previos a cualquier modificación presupuestaria. Yo creo recordar que no había ninguna advertencia al respecto. De nuevo, el equipo de gobierno oculta información de forma consciente y constante a la oposición, olvidando que su forma de actuar no es transparente. Y me permitiría decir que es deshonesta con más de la mitad de los vecinos de Benaguacil, que aquí representamos la oposición. Con lo cual, sinceramente, a día de hoy es difícil confiar en los informes de unos técnicos. Me estoy refiriendo al señor secretario occidental, que muchas veces se olvida de enviarnos información relevante, y al interventor a tiempo parcial, que no tiene la obligación de informar de la existencia de una sentencia millonaria ante una modificación presupuestaria en la que el equipo de gobierno decidió gastarse 1,8 millones de euros del remanente. Centrando un poco el tema en esas alegaciones a las que nunca, o sea, a las que no tuvimos acceso en el anterior pleno y que ahora sí que tenemos acceso a ellas, la mercantil basa parte de su defensa en el hecho de que, según mantienen, no se formalizó contrato o convenio económico y, de hecho, la información que tenemos así se hace constar. Por otra parte, yo quiero enlazar esto con una pregunta que hizo mi compañero Juan Puchago en el pleno del 2 de octubre, referente a la constitución de un aval del 7% del presupuesto de obra estimado, que vendrían a ser aproximadamente 7 millones de euros, y que, curiosamente, no fue contestada por el señor alcalde. Si tal como se afirma en las alegaciones de la empresa no existe ese convenio, sin embargo, tal como se afirma por parte de del técnico del ayuntamiento en su informe, no hay duda de la existencia de dicha relación mercantil, ¿por qué no se exigió en la constitución del mencionado aval en su momento? Es decir, si al final sí que existe un acuerdo firmado, que es lo que estamos defendiendo, ¿por qué no tenemos el aval del 7%? ¿Quién es el responsable de que no se constituyese este aval? ¿Quién es el responsable de que no se firmase? Porque el convenio estaba firmado y lo teníamos delante de la mesa. Y ese convenio fue aprobado en pleno el 30 de enero del año 2006. Con esto tenemos dos escenarios. Primera, que es lo que nos explica, pero que los tribunales estimen las alegaciones de la empresa en el sentido de que el convenio carezca de validez legal sin su formulación formal, con lo que lo único que se habría conseguido es confundir y generar falsas expectativas. O segundo, que efectivamente sí que se firmara o tuviera validez formal, con lo cual la pregunta que nos seguimos haciendo es ¿por qué no se constituye un aval de 7 millones de euros?
¿Quién es el responsable de que no se constituyera? Obviamente, ante cualquiera de estos dos escenarios, el señor alcalde no asumirá ninguna responsabilidad y la atribuirá al primero que pase, como ha hecho en anteriores ocasiones, ya sea un alcalde del PSOE de hace más de 25 años, a la oposición, a la avaricia de la gente o al primer incauto que se le aproxime. Por lo tanto, ante esta opacidad, ante esta falta de transparencia, ante esta pérdida de confianza en el señor Ismael Boronat y en el señor alcalde, se hace difícil poder analizar y dirimir con objetividad cuestiones de este tipo con tal grado de interpretación jurídica. En definitiva, tenemos por un lado la mercantil, que obviamente está defendiendo sus intereses, y tenemos un alcalde ensimismado que se gastó 3,5 millones de euros en gastos corrientes, que no tiene ningún rubor en afirmarlo y de los que a día de hoy el Ayuntamiento de Benaguacil no dispone. En fin, una mala combinación que al final tendremos que pagar los vecinos. Antes de pasarle la palabra a Compromís, respecto de lo que ha dicho la portaveu de Ciudadanos, usted ha afirmado que el Ayuntamiento de Benaguacil no disposa de 3,6 millones de euros. ¿Se ratifica en eso? Claro, vale. Primera cuestión, que le unegue. Según, me afirmaba usted que no existís contrato en la mercantil. Y no sé si tinc que entendre per les seues paraules que ha parlat en el representáis de la empresa de Benaguacil Urbana. ¿Puedo irme a usted a la medicina o no? Eufica el señor Ismael en las alegaciones presentadas a la empresa. Yo estoy diciendo, no existe contrato. Usted diga en vosotros, señor alcalde. Usted diga en usted. Le estoy preguntando, usted ha hablado en el representante señor de la alcalde, empresa. Señor alcalde, el señor Ismael eufica en las alegaciones que ha hecho a la empresa. Yo no estoy preguntándole sobre eso. Yo estoy diciendo si usted ha hablado en el representante de la empresa. Si me puede ir, me lo digo y si no os calla, y ya está. Pero no tiene por qué callar. Es lo que estem alegando nosaltres. Que no calles. Señor Segarra, nosaltres, des de l'Ajuntament, estem alegant que l'aprovació en el Pleno dona com a vàlid ese contrato administrativo. Con lo cual, no me fa falta parlar de l'empresa, perquè els tècnics d'aquest Ajuntament estan afirmant que sí que n'hi ha una validez legal. A veure, dic d'entendre que sí o que no. Si vol, me pot contestar. Ha parlat en algun representant de l'empresa? Señor alcalde, yo creo que le estoy contestando. No, no me ha contestado. Es un sí, un no. ¿Té algún problema en ser tan clara con Diu? Es que me es clara no puse. Pues, señor alcalde, le estoy diciendo. ¿Usted ha hablado en algún representante de Benaguacil Urbana, sí o no? No fa falta, tiene que estar consultando. Res, vostè s'haurà en sabut. Pues cuando agarre ya contestará si es que va a contestar. Y después, una otra cosa. Un momentet, ho tinc clar. La proposición jurídico-económica con la que la propuesta de convenio se informó favorablemente por los servicios técnicos municipales y se aprobó por acuerdo plenario del 30 de enero del 2016, por lo que ya en este momento se ha adjudicado un contrato administrativo especial entre el agente urbanizador y el Ayuntamiento de Benaguacil. No, si yo no sé a qué le tienen que preguntar res més, ya sobre está firmante el tècnic de l'Ajuntament, señor alcalde. No. Yo le estic siguiendo a vostè tan directe con per quarta vegada soc. ¿Vostès han parlat en el representáis de Benaguacil Urbana? Señor alcalde, ¿de veres me está haciendo esa pregunta? Claro. No sé, pero si no hay un técnico claro, que no está diciendo que lo dona para vàlid, yo porque tengo que anar a hablar en Benaguacil Urbana. Le pregunto por quinta vez. ¿Vostès han anat a hablar en el representante de Benaguacil Urbana? Señor alcalde, veo que no vol sentir las respuestas. Le estoy contestando. En base a un informe que ha hecho un técnico del Ayuntamiento de Benaguacil. Sí que le estoy contestando. Vostè no me está contestando. Es un sí o un no. Con ya le ha dicho, no vol sentir lo que le tenían que decir es de mes. No vol sentir-ho, senyor alcalde. Així jo crec que tot el món està entenent perfectament la meva resposta. Tot el món està entenent que vostè està contestant-me en el que ha dit un informe de l'Ajuntament. Però jo no li estic preguntant sobre un informe de l'Ajuntament. Jo li estic preguntant sobre si vostès han anat i han parlat en algun representant de l'empresa Benaguacil Urbana. I és la sexta vegada que li ho pregunto. La resposta és un silenci. Doncs que cada un traga les conclusions. Compromís, té la paraula. Bona vesprà. De la proposta que se porta a ple,
el que més ens crida l'atenció és en el punt tercer dels acords, diu literalment cancelar la programación del sector urbanizable residencial Molino, quedando dicho ámbito sujeto al régimen de suelo urbanizable sin programación. És a dir, Benaguasil funciona encara en les normes subsidiàries del 95? A veure, això és així. Quan agarra i s'aprova el PAI i n'hi ha un urbanitzador que és el que té que agarrar i presentar la programació, se tendria que haver presentat la programació. Vosaltres ho tenim en la classificació com a sòl urbanitzable. I en principi tenia que estar la programació feta que tenia que aportar l'empresa en un plaç al poc de publicar-se en pocs mesos. ¿Vale? Perquè al final, en 36 mesos era quan tenia que haver-se agotat tot. Quan estàs fent l'acord este, estàs dient, continua en la mateixa classificació del sòl. El que passa és que deixa d'haver programa. Però això no significa que se pugui presentar un altre programa, si ve algun altre. Per això jo pregunto. El sòl queda en les mateixes condicions. Coda com a sòl urbanitzable. El que passa és que té que presentar-se un altre programa, perquè el que n'hi ha pues, s'ha resolt. Per això jo pregunto, funcionem les normes subsidiàries del 95, Benaguasil? És a dir, no tenim pla general d'ordenació urbana aprovat? És que no mos el volen aprovar. Vale. Aleshores, per què no es revertix la qualificació d'aquest sòl a la situació original del sòl, el que figura en les normes subsidiàries del 95, que és sòl rústic, crec que, si no m'equivoco, és horta protegida. Perquè n'hi ha dos concerts previs i després n'hi ha una aprovació d'esta reclassificació, en una modificació puntual. I una altra pregunta que jo volia fer és si té alguna relació el manteniment de la qualificació de sòl urbanitzable en la següent proposta que se porta a ple de l'anul·lació de la plusvalua. No, perquè la classificació que n'hi ha és una i el valor que estan pagant i el que s'està pagant és de rústica. No té res que veure. Jo crec que, a més, en la proposta que després ja la debatrem, les raons són totalment diferents. Jo crec que en el preàmbul ja ho fica, en l'exposició de motius. Pensem que ja posats, i com que s'ha fet moltes voltes una defensa aferrissada de l'agricultura en Benaguasil, que és tan important, pensem que se podia revertir a la situació anterior. Jo crec que Benaguasil aposta per l'agricultura, però te vaig dir una cosa. Són 2 milions de metres quadrats d'horta. En este govern que tenim no he vist jo ninguna proposta millores per als agricultors. Jo no he vist ninguna proposta millora per als agricultors. Cap proposta millor que continuar mantenint el sòl com a qualificació urbanitzable? Quina diferència? No, jo dic per al sector agrícola. Per al sector agrícola. No he dit res de lo del Pai del Molinou. Jo he dit que en este govern que tenim tant ara actualment en la Generalitat com a nivell nacional no he vist ninguna actuació que millore les condicions dels llauradors. Puc fer una pregunta, senyor alcalde? Li estava contestant, però si anem a entrar ara per una part agrícola que no té res que veure amb això... Si després tenim un segon torn, ja intervindré. A veure, estem parlant d'algo que també és important per l'Ajuntament, que és el punt que portem al debat. No anem a parlar ara. Jo, quan m'ha referit i li he contestat, el que li he contestat és com a conseqüència de que Josep m'ha parlat de la qualificació del sòl i si retornava una altra vegada el sòl no urbanitzable. Jo li dic que no, i que estava aprovat perquè n'hi havia dos concerts que havien sigut acceptats i aprovats per la conselleria, i després una modificació que també ha agarrat i que fa una prova. Soe. Gràcies. Bueno, respecte a aquest tema, reiterar des de luego el que alguns companys han dit i el que nosaltres hem dit i varen dir també en l'altre plenari en el que tractarem el tema de Pai Molinou, la falta de transparència en aquest tema, la falta d'informació que se'ns dona, de fet, ninguna, de que estava la sentència, de que hi havia la intenció de resoldre aquest contracte i aquesta relació en l'agent urbanitzador.
queden encara pendents de contestar algunes de les preguntes que se van fer en l'altre plenari, en l'ordinari, com el cost que ha tingut l'informe de la universitat que es va fer, en el que nosaltres anem a fer, han presentat el contenciós contra Benaguasil Urbana. També volguem saber quin és el que ens van costar els advocats que es van a representar, que també els hem contractat aposta per a aquest tema, i tenim contractats una empresa que s'encarrega de la defensa d'aquest ajuntament. La resposta que s'ha donat des de l'Ajuntament a les al·legacions de l'empresa és un senzill no. No s'accepten les al·legacions. Nosaltres no som amics d'aquesta empresa en absolut, no tenim ninguna intenció de que d'aquest ajuntament disquen 3,5 milions d'euros, però som conscients de que n'hi ha un procediment encara obert i que és molt probable que si ens demanen l'execució de la sentència tinguem que soltar els 3,5 milions, i des de luego no és de l'agrado d'aquest grup i m'imagino que de ningú. Esta resposta a les argumentacions denega totes les al·legacions de l'empresa, i la negativa pareix ser que és dels tècnics de l'Ajuntament, i l'argumentació que dona la negativa a aquestes al·legacions també és dels tècnics, i jo m'agradaria saber si tenim algun tipus de informe d'advocats, ja que en tenim tants, que argumenten també en contra d'aquestes al·legacions de l'empresa. Esta empresa, en les al·legacions, fa constar, i ja ho va fer constar este grup també en l'últim plenari ordinari, que des del 2013 fins al 2018, pues des d'aquest ajuntament no s'havia fet ninguna actuació en l'empresa, ni s'havia fet ninguna altra comunicació per a requerir-los, per a formalitzar el contracte, per a anar avant en el PAI o per a seguir els tràmits que foren necessaris. Fins a que no ha vingut aquesta sentència que ens obliga a tornar, no a pagar, sinó a tornar 3,5 milions que ens va donar aquesta empresa a compte d'un PAI que suposadament teníem que fer, pues no s'ha fet ninguna actuació. A partir de la sentència és quan hem començat correguent a actuar de manera, diguem, que jo crec que un poc atropellada, pues de moment intentant resoldre el contracte, intentant pues que això se quede en agua de borrajas i eliminant a l'empresa del PAI, pues com si això fora tan sumament fàcil com que des de l'Ajuntament s'aprova i se trenca la relació i ja està. Des de luego, el que deixa patent és que des del grup de govern, en aquest tema, igual que en molts altres, sobretot en temes urbanístics, és d'una ineficàcia aprovada, i que el que fan és intentar deixar que els problemes o els solucionen un xutxe o se queden podrint-se damunt d'alguna taula fins que rebenten, exploten i mos exploten en la cara, com ha sigut el cas. M'agradaria que contestara a les preguntes que hem fet, i que de les preguntes que fem en el ple pues que quede constància en l'acta, per favor, perquè les preguntes se fan per a que les contesten, i per a que les conteste el senyor alcalde. Si no les contesta així en el ple, se les hauria de contestar per escrit, i per tant aquestes, com les que farem al final en el torn de preguntes, per favor, que quede en acta constància d'aquestes preguntes per a que siguin contestades totes, sobretot les que ja hem formulat ara i que ja venen reformulades del pleno ordinari anterior. Moltes gràcies. Un viu exemple, li acaba de preguntar a una representant d'un altre partit, però companyera d'aquest consistori 6 vegades, i no m'ha contestat. Ara estic jo en el motor de paraula, per favor.
respecte dels gastos que n'hi ha d'advocats, pues mire vostè, sí, igual com a vostè, si la demanden per qualsevol cosa que vostè entén que no és procedent i que vostè a lo millor no és responsable, vostè va a buscar un advocat perquè l'han demandat. I si nosaltres mos demandes, sí que tenim que agarrar i tindré els gastos d'advocats. Per supost que sí. Però digueu tot. És dir, per exemple, el candidat seu del PSOE que va presentar-se en la pròxima legislatura també mos presenta una demanda, no, mos en presenta tres. Inclús una querella contra l'arquitecte municipal i ho ha perdut les tres coses. I claro, tingueren que defendre's, però per què? I han hagut a tres propietaris que també han reclamat també indemnitzacions i també tenim que agarrar, a menys que el que vostè vulgui és que l'Ajuntament o Asil pague i que pague sense tindre que anar ni a defendre's als tribunals. De la mateixa manera que tenim que pagar quan el candidat seu a la pròxima eleccions municipals pues agarra i té pues 20 anys contenciosos que li ha clavat a l'Ajuntament de Benaguasil. Què vol? Que perquè resulta que siga ell que nosaltres no tinguem que defendre els interessos municipals, pues tindrem que agarrar, i si s'entén que n'hi ha que agarrar i que contestar, pues n'hi haurà que agarrar i que contestar, per supost. A menys que, com algun altre partit polític, com Ciudadanos, diga, no, se té que negociar. Escolta, pues, miren vostès, han hagut reclamacions i a més d'import prou gran i que han sigut desestimades per els tribunals. I li vaig a contestar a vostè i a Ciudadanos de la mateixa manera, perquè en una qüestió que pareix com si vostès venen. Miren, vostès venen com que així nosaltres no actuem correctament. Tant uno com l'altre partit varen agarrar i varen sol·licitar veure l'expedient de Benaguasil Urbana de Belpai de Palinou. I jo es dic als dos, ho vareu demanar i vos varen donar la informació? Vos varen donar la informació quan ho haveu sol·licitat? Jo pense que vos deixaren veure tot l'expedient. I respecte de quan estàvem parlant Compromís, de que no volen defensar a l'empresa, però li han preguntat 6 vegades i no ha dit ni que sí ni que no, en el que calla otorga, com diu aquest aforisme. Li dic, perdó, Ciudadanos, disculpeu-me, que així nosaltres no anàvem, perdó, que ells actuaven en el major de rigors. Jo vos dic, Compromís no estava en la comissió informativa del pleno en el que se vareu ausentar tots, que és lliure, però resulta que en la comissió, al punt que se porta, en la que se dia que se tenia que llevar portat el cas i després de contestar les al·legacions el retirar-li la condició d'urbanitzador, corregiu-me si estic equivocat, votareu en la comissió que no, i consta en l'acte. Ara, pareix ser que el secretari està enroent que potser haurà ficat això com a un invent, que vosaltres votareu en contra i que ho hauria ficat ell a la mala fe. Mireu, el recurs d'utilitzar els tècnics per agarrar i per carregar, això ve de lo més rancio i antic que existeix. Però per a vostès val tot. Però no se les dirà així. És veritat, no el PSOE, però sí Ciudadanos en la red. Perquè en la red existeix la situació en la que uno agarra, diu el que vol, però després no té ningú el que li conteste. Per exemple, no te pot contestar en les redes, se l'agarraré i dir, escolta, votaràs en contra, tu que estàs tan serio i tan defensor. En les redes no te poden agarrar i dir 6 vegades si t'has reunit en l'empresa o en algun representant de l'empresa i no contestar ninguna, i que te vegin quina és la cara que n'hi ha. Però el que sí que està clar és que, miren, el Partit Popular avui en dia està en molts ajuntaments en l'oposició. Jo crec que ningú podran agarrar i podran veure que existisca el descaro d'agarrar i de començar a carregar sobre la imparcialitat, que és obligació per a un tècnic i a més els habilitats nacionals. I que vostès ho diguen
No és que tinga que agarrar i lamentar-ho, perquè ja tindríem que lamentar tantes coses, sinó és expressar el que no n'hi ha límit en la demagogia. Quan firma algú algun informe, se fa responsable d'ell. I quan se firma la proposta, és perquè la proposta, per llei, no és perquè vulgui uno, ni perquè tinga que buscar una altra cosa, sinó per llei, l'informe és municipal. No pot ser substituït per un informe d'un abogat extern. L'informe tenen que fer-lo les persones que dictaminen la llei, que tenen que fer-ho internament. I no deuen de ser substituïdes. I no val arribar així a poder marejar la perdiu, que vostès mos acusen a vosaltres, però són vostès els que ho fan, de confundir-ho en quan tu sol·licites un informe a la Universitat de València per a que diga quines són les possibles penalitzacions, perquè sé, i a més m'ho heu ficat en evidència, que és que ha dit el que és que ha dit qualsevol tècnic de l'Ajuntament de Benaguasil no seria bo. En seguida s'han ficat. No, que quants diners mos costa? Sí, anem a veure. Pues jo pensava que si tenim que agarrar i ficar-se en aquestes circumstàncies front a una empresa i que té els interessos que vulgui tindre, i no sé qui tindrà relació així, però és bo que algú parla en ells, anar en que la Universitat Politècnica de València faci un informe i diga que són 40 milions les possibles perjuïs que s'havien ocasionat a l'Ajuntament de Benaguasil, que no és que en dir res, que no carreguen, com han fet vostès l'exposició, en res de la empresa, de qui no ha complit, en qui se fiquen a agarrar i a redactar sobre si n'hi ha contra que diu la empresa, perdó, no n'hi ha contra que diu la empresa, i quan diu el secretari, perquè va detallat punt per punt, que anem a veure, així la relació contractual administrativa és quan s'aprova el PAI, perquè desencadena una sèrie de circumstàncies que tenen que actuar l'empresa. I per això fon requerit en el 2010, en el 2011, en el 2012, en el 2013. I pareix, per lo que jo entenc com a impressió general, que està mal que reclamem nosaltres el que crec que correspon. El món està al revés. Els consejals de l'oposició van com si fora a veure qui és el que pot agarrar i causar-li un major dany a les arques municipals. I pareix com si l'equip de govern que està intentant agarrar i defendre's, pareix com si fora el malo per agarrar i per defendre's. Miren vostès, se'n recorden quan vostès mos diuen en relació a totes les possibles indemnitzacions que se tenien que pagar per el sòl dotacional? Se'n recorden que vostès diuen que l'Ajuntament de Benaguasil era l'únic per fer les coses tan mal i no sé què? Se'n recorden que jo us digui que l'Ajuntament de València havia sol·licitat a la Conselleria que se fera un aplaçament de 2 anys? Pues no me vaig equivocar. Per què? Perquè passava així. Vostès ho apunten tot com si ho fora a l'Ajuntament de Benaguasil. Però l'Ajuntament de Benaguasil fa el que deu de fer, que és defendre els interessos de tots els veïns. I si tenim que agarrar i contratar a un abogat com si li passaren a vostès sense casa, si a vostès li demanden per algo que vostè creu que no és, perquè creu que no ho ha fet mal, jo crec que vostès agarraran i demanaran un abogat i li pagaran a l'abogat i el defendran. Ara, si per alguna d'aquelles resulta que se veu que és algo que és obvi, no fa falta tindre que anar a ningú abogat. Si a mi em diuen que jo personalment dec 1.000 euros i sé que és dec, pues no fa falta que busqui un abogat, vaig al juzgat i dic que és veritat. Però si sé que és mentira, jo no vaig agarrar i a sentir. Jo vaig agarrar i vaig a oposar-me. Però pareix com si vostès estigueren que els sentara mal que l'Ajuntament de Benaguasil s'oposa a lo que no creu. I és més, se fijen no en donar la raó a l'equip de govern per a que no se pague. Pareix com si estigueren alguns de vostès avalant el que la empresa tinga raó. Pues cada uno ja donarà comptes. Però de moment, els comptes que estem donant nosaltres és, escolte, mire vostè, no tenim el per què pagar. I quan algun equip
de la oposició, algun partit, com és Ciudadanos, ja donava com a que se tenien que pagar no sé quantes barbaritats i, a més, dies plenos que se tenia que negociar per pagar lo mínim i va resulta que no se té que pagar res, d'això no diu res. Ni se'n recorda de quan dia que n'hi havia que negociar. Que n'hi havia que negociar, que és que ens donaven 5 milions d'euros i tenien que pagar dos. Pues si ara no tenien que pagar els dos, ara què passa? Com queda Ciudadanos? Si no se té que pagar. Com ha quedat? Però persistix una altra vegada en agarrar i pegar al Juncker. Escolte, encara no n'hi ha obligació. Si me'n recorde aquella vegada que preguntar Ciudadanos dels interessos i li digueren nosaltres que havia hagut un auto que havia suspès el pagament d'interessos i pareix com si li donaren una mala notícia, allò d'alegrar-se. És que vostès el que volen és que l'Ajuntament... Anem a veure, jo sé que vostès a mi no me volen, ja ho sé. No fa falta, tindre que ser molt adivino per agarrar i mirar en les redes socials les delicadeses que vostès me donen i m'otorguen. A més, contar mentires, ja ho he dit, la llengua és molt llarga i vostès poden ficar el que vulguin. No hi ha ningú problema. Jo sé que vostès a mi no me poden veure. Ja ho sap tot el poble. I que és, a més, una qüestió personal. Però facin el favor i el seu demani per favor. El que vostès no me puguen veure a mi no significa que tinguin que anar en contra dels interessos de tots els veïns. I tenen que estar al costat d'un equip de govern que és responsable i que de lo que se trata és de no tindre que pagar quan no existeix l'obligació. I no aventuren, perquè si no s'equivoquen, com ha passat en lo de les indemnitzacions que vostès diuen que anaven a pagar tants diners i que resulta que no ha sigut de veres. Han agarrat i han utilitzat la mateixa red per agarrar per dir, che, on nosaltres diem totes aquestes barbaritats va resultar que no sé de què pagar res. No ho han utilitzat. I al final, mire, la gent se va donar en compte de que tant de bombo que vostès havien ficat a l'hora de tindre que estar pagant a l'hora de la quiebra i no sé quants milions, pues que no és de deberes. I que allí on vostès estan apoyant a l'equip de govern, com puga ser en Ribarrotxa, quan tenen la reclamació de 25 milions, no actuen igual com vostès en Benaguasil. Perquè en Ribarrotxa, on li reclamen a soles 25 milions d'euros del València i de lo de Porcinos, allí vostès no estan dient ni que se negocie ni res en absolut. I no estan demanant que se tinga que fer ninguna provisió i que no se tinga que fer ninguna cosa per l'estil. Entonces resulta que en Ribarrotxa, on vostès apoyen un govern d'esquerres, un govern en el que governa el PSOE, que a més no sé si està a Compromís o havia discutit en ells, però estava Podemos o no sé qui havia discutit perquè estaven discutits ahí quasi tots, va resultar que allí vostès no fan el que vostès diuen així. I és que vostès se modulen d'una manera que canvia segons les circumstàncies. Però si vostès han dit en les redes socials que l'Ajuntament tenia que anar a pagar no sé quanta barbaritat per les expropiacions rogades i no ha passat això, digueu vostè en les mateixes redes socials. I nosaltres, a fecha d'avui, encara no hi ha ninguna obligació de tindre que pagar, però vostès ja ho venen com algo fet. I després som nosaltres els que ho diguem mal. I després som nosaltres els que actuem mal. I després, quan vostè sol·licita veure l'expedient, li s'autoritza perquè ho vera, el que no sé si ho veu o no, però li s'autoritza perquè ho vera. I vostès diuen que agarren i que no estan en defensa de l'empresa i quan es comencen en la primera reclamació, en la comissió informativa, voten en contra, és a dir, a favor de l'empresa i està ahí en les actes. Vostès van a donar lliçons? No mos en donen tantes. Actuen en responsabilitat, però no mos donen lliçons. I d'actuar, a més, en certa ètica, també. Actuen vostès com vulguin, però la falta d'ètica també se demostra. I se demostra en les redes socials. I se demostra quan vostè, després de dir una cosa i afirmar-la, va resultar que no és com vostè vol. I després vostès no agarren ni sol·licitin ninguna rectificació. I ja li ho dic, no confundisca. El que vostè no puga veure amb mi no significa que vostè no tinga que defensar els interessos del municipi. No s'alegre per les possibles demandes que n'hi hagin contra l'Ajuntament de Benaguasil. Fiques a treballar per veure com poden agarrar i com tenim raó de no tindre que pagar, defendre els interessos municipals. Ciudadanos, que suposa que voldrà intervindre. Sí.
Antes me ha fet una pregunta i m'ha preguntat si estava segura de quan dia que no n'hi haurien diners per a fer front. Quan se fa la modificació pressupostària del 18 d'abril i se va descomptar la modificació corresponent, ens quedaven en tesoreria 2,5 milions d'euros. Vull dir, al final, quan se diuen les coses, el tinc així el paper. També estic mentint. Vale, no passa res. Seguisc. Jo no dubte del paper que estiguen fent els nostres abogats. Jo vull, de vegades penso que no m'han entès. Quan tenim aquesta postura és perquè la informació no ens arriba mai per part de l'equip de govern. No se sentem mai en un pleno tenint tota la informació. O se m'ha oblidat enviar RSSO, o no se ha pedit expressament, o simplement que no se mos ha volgut donar. La veritat és que jo n'hi ha plenos que m'assente sense tindre tota la informació damunt de la taula. I és el que va ocórrer el dia 2. Les al·legacions entren el 29 de setembre i el dia 2 no les teníem l'oposició. En el tema d'ADIF se va preguntar en pregunta plenària i no se mos va contestar. La modificació pressupostària estava a la sentència en el caixó de l'Ajuntament i no se mos va informar a l'oposició. Vostè ho pot pintar quan li doni la gana, però la veritat és que nosaltres assentem així a defensar els interessos del poble i mai tenim la informació completa. Vostè ha fet diverses vegades referència a un tema personal. Mire, senyor alcalde, jo crec que vostè i jo s'han conegut siguent consejal i senyor alcalde. No pot aixecar res personal perquè, vull dir, no se conegam. No n'hi ha una relació personal per poder aixecar una actitud personal contra vostè. D'acord? Això vull que ho tinga i que li quede clar. No se coneixíem de res, més que vostè era un alcalde i una veïna, i ara vostè és l'alcalde i una consejal, però no pot aixecar res personal. I ja per últim, vostè m'ha fet una pregunta 6 vegades i jo li l'ha fet 3. Per què, si n'hi ha un conveni econòmic damunt de la taula i n'hi ha un aval de l'1% que són 7 milions d'euros, del 7% que són 7 milions d'euros, per què no tenim aquest aval? Aquesta pregunta jo li l'he fet 3 vegades i a mi m'agradaria que algú me contestara. I se li la contesta enseguida. Se li requereix en el 2010, 2011, 2012 i 2013. Li estic preguntant per l'aval. Per l'aval. Que se feia... Li estic contestant. Se li requereix 2010, 2011, 2012 i 2013. Vale? A veure, que vostè diga que no té res contra mi personalment i que algú puga veure les redes socials, la veritat és que queda vostè com queda. Queda vostè com queda. En sèrio. Lo de l'atac a l'interventor... l'atac al secretari i, a més, fins a l'atac que no té ningú reparo en dir-li a l'arquitecte és que anem a anar per la teua oposició o el que siga, no tenen ningú reparo. Li diu, diuen a la cara. Vostès, des de llavors, se lluïssen. Ja que no me fan cas, van a intimidar, a ficar, a descalificant-los, a dir que són pocs professionals, que de moment tenen una posició que vostè no la té, ni jo. Però de moment tenen una oposició per ser funcionaris públics. I li vaig a dir més. Si això fora de deberes i per tallar aquest assumpte d'una forma molt ràpida i perquè vostè quede com antes, jo crec que s'ha quedat en evidència. Si és aixina i vostè pensa que ells actuen d'aquesta manera, que no és la que t'haurien de tocar, li dic que demà presente una denúncia, una demanda o qualsevol altra cosa. Perquè si no la fica, li diré que és mentirosa. Li ho diré. I vaig a ser amb vostè a l'abogat que vull dir. A veure si en el que vostè li compta té possibilitat d'agarrar i presentar una demanda. Però jo li ho diré. Però demà. Demà. No n'hi ha ninguna qüestió que tinguin que agarrar i de la que tinguin que amagar-se ningú dels tècnics municipals. És agarrar i actuar en una baixea que ratlla el que és normal en qualsevol persona que està com a representant. Tindre que agarrar i tindre que dir que els funcionaris no són com a tal, però és que inclús en l'aspecte que no n'hi ha ni un com a funcionari, tindre que amenaçar-lo pels passillos de l'Ajuntament, és que dona vergonya. Dona vergonya. I li vaig a dir més, per veure si vostè se fica o no se fica en matèria. Neguem que vostès li ho han dit això
al arquitecto municipal. A veure si me pot negar, i ara jo li ho pregunto tan directa, que vostès li han dit que va anar per ell. Ja el seu procés. Poden agarrar i negar-me-ho? Senyor alcalde, nosaltres clar que parlarem amb l'arquitecte, per a dir-li que anàvem... Però si ja està, ja està. No, no, un momentet, per a dir-li que anàvem a denunciar el seu procediment de contratació i anàrem a dir-li personalment abans de pegar ningú pas, clar que sí. Senyor alcalde, i a més l'han denunciat. Vull dir, el primer que farem sigui dir-li ho a d'ell. Dir-li, mira, nosaltres no estem conformes en com s'han fet aquestes coses i com eres un afectat, antes que veig res, volem dir-te-ho. Però això no és una amenaça. No. No, claro que no. No, no. Si no fas el que jo dic, te demande. Te denuncie. Perquè com res pense que no estàs fent-ho bé, anem a veure si tenen raó o no. Ara, com no tinguin raó, tindran que agarrar i baixar baix de la taula per amagar-se. Tindran que baixar-se baix de la taula, para amagarse, porque en esta vida no se puede andar presentando denuncia contra los funcionarios cuando agarren y piensan o actúen conforme uno vol. Això ja ho tenim en el candidat d'un altre partit polític, que agarraren i com no li anava a l'interès, que després la sentència digué que no n'hi havia que pagar-li ni un euro, i com no li convenia antes de que existira la sentència, la pressió que n'hi ha, i vostès que parlen de pressions i de totes aquestes coses, és la d'agarrar i dir, te vaig a denunciar, me vaig a querellar contra tu. Amé, i que això, vostès ni tan siquiera tinguin el rubor a l'hora de reconèixer-ho, que no tinguin ni tan siquiera el rubor d'agarrar i de pressionar els tècnics municipals. A aquest extrem hem arribat per part de l'oposició en Benaguasil, d'alguns de l'oposició de Benaguasil. A aquest extrem hem arribat. Pots parlar tu? Havia demanat la paraula i crec que ho faig en representació de tot el grup popular, perquè mire, vostès ens han estat acusant d'opacitat, de falta de transparència, d'oscurantisme. Vostès han estat, des que el plenari es comença, dient que no són transparents, que no són ètics. Vostès s'han carregat contra el secretari dient que no fa els informes com toca. Vostès han dit que l'interventor municipal no fa els informes com toca. Vostès han dit que l'arquitecte no fa els informes com toca. En aquest cas, tot el que això ho està dient ho han posat vosaltres, en aquest cas, de manifest. I jo el que crec que, sincerament, el que passa així és que no és que se facin les coses com toca, és que segurament les coses no se fan com vostès els agrada que se farien o els agradaria que se feren. I vostès, quan parlen el tema personal, mire, és patent i jo crec que tots ho han patit d'una manera o d'una altra. Una cosa és ser oposició i govern, govern i oposició, i l'altra cosa és patir en les cars d'una mateixa moltes vegades la càrrega que va més enllà de la política. Així han hagut atacs personals, han hagut atacs a la vida personal, a l'orientació sexual de les persones, han hagut atacs als fills de concejals, a fills de concejals. Sí, jo estic parlant en general, però mira vostè, ho dic així, a fills de regidors, a inclús parelles de regidors i regidores. Entonces, claro, al final vindre així està molt bé, però claro, ficar el crit en el cel diguent no, nosaltres no ataquem personalment. Jo crec que a lo millor és per reconduir un poc el tema i fer-se tots mirar d'una manera, i Compromís no podrà dir que estic en un tono, però crec que, bueno, no dir que han hagut atacs personals, mire, crec que tirem tots d'hemeroteca i ojo, han hagut atacs personals, i no sóc jo precisament, i vostè ho sap, una persona que no diu les coses a la cara i tal. Una cosa és la vehemència de les paraules i altra cosa és el fons de les actuacions. Jo crec que són desafortunats les seues paraules avui, sobretot en quan vostè reconeix que en un passillo li diu a l'arquitecte municipal que efectivament van a denunciar-lo i van a per ell. Jo crec que això no li fa ningú favor ni a este plenari ni a este ajuntament. Simplement volia dir-li-ho i crec que parla en nom de tots els meus companys. Moltes gràcies. Per al·lusions m'agradaria contestar una cosa, una molt senzilla. Jo crec que esteu interpretant com voleu les coses. Nosaltres en ningú moment han dit a ningú anem a per ell.
Nosaltres hem dit, ha hagut un procediment d'adjudicació de la plaça d'arquitecte en l'Ajuntament de Benaguasil que no estem d'acord en com s'ha fet i anem a denunciar aquest procediment. T'avisem perquè eres part implicada. Això no significa ni que n'hi hagi ninguna amenaça ni que n'hi hagi res. Estem actuant coherentment. No estem d'acord en el procediment i ho manifestarem a la persona adequada. Punto. A veure, ni foren desafortunades les seues paraules, segons vostè, a l'arquitecte, ni a l'interventor, ni avui al secretari. Les seues paraules mai són desafortunades. Mai. Vostès solen tenir un problema, i és que existeix un plenari on hi ha la possibilitat que algú li contesta el que vostè diu. I això a vostès no els agrada. Per això vostès, si poguessin agarrar i estar sempre alçant-se del pleno, vostès n'anirien. Perquè és més fàcil per a vostès, és a dir, jo, vostè, agarre i dic el que vull en les redes socials i no tinc a ningú que me conteste. Però així en el plenari n'hi ha que agarrar i n'hi ha que tirar la cara. I li ho dic, la seva intervenció avui respecte dels tècnics municipals és la més desafortunada que jo he vist en ningú plenari. Mai en la vida havia passat una cosa així. I li ho torno a repetir, mai en la vida una persona que estava dient totes aquestes coses respecte de tots els tècnics, que s'equivoque uno, que s'equivoque, però tildar-lo de tot el que s'han tildat avui, tildar-lo de tot el que s'han tildat avui. A veure, jo no sé el secretari què és el que pensarà, però jo ho tinc molt clar. No és que no guanyi amics, és que potser el que guanya és el que li presenten qualsevol actuació en defensa de la seva actitud, però vaig a ser més llarg que encara. No hi ha tècnics que són tot malos, perquè per vostès tots són malos, deshonestos, no sé què, opacos, no. A veure, portem sentint del seu grup 3 anys i mig que nosaltres no fem res bé. I què és més? Li causem un dany a aquest municipi de no sé quantes fortunes. Li vaig a fer l'última pregunta d'esta nit i li vaig a exigir que vostè me contesté un sí o un no. Ha presentat alguna demanda contra qualsevol regidor d'aquest Ajuntament de Benaguasil o l'alcalde per qualsevol de les coses que vostè agarra i tilda en les redes que són unes desproporcionats, gastos o el que sigui? Ha presentat alguna vegada una demanda, una reclamació administrativa o qualsevol cosa? I vull, per favor, que me conteste esta vegada que sí o que no. En 3 anys i mig que estem sentint-los a vostès, en 3 anys i mig que nosaltres, jo crec que el que han demostrat és molta paciència, ara, després d'aixòs 3 anys i mig, li demane, vostè que vol que jo tant conteste a les seues preguntes, li demane i li exigist, i al mateix temps li ho requerisc, per favor, que me conteste si en estos 3 anys i mig vostè a qualsevol cosa de les que vostè ha advertit en les reis, en qualsevol puesto i en els plenaris, si ha presentat alguna vega ni tan siquiera una reclamació administrativa. Pot agarrar i contestar-me? No me va contestar. No me va contestar. Sap que vostè se desautoritza perquè jo li tinga que contestar a vostè. Sap que vostè se desautoritza, però és que a més és la segon vega que li vaig a dir el mateix aforisme. El que no contesta parla més. I vostè no ha volgut contestar. Vostè no ha volgut ficar-se en evidència. Vostè no ha volgut ficar-se en evidència. I me pareix lamentable. No vull contestar i ja està. No m'estic ficant en ninguna evidència. No vull contestar i punto. I estic en el meu dret de contestar o no contestar. Sí, però jo tinc que contestar-li. Bueno, vostè està en el seu dret. I vostè no me pot contestar a algo que després de 3 anys i mig ara se nega a contestar-me. Això és l'actuació de Ciudadanos que tenim en Benaguasil. Jo tinc el dret a contestar o a no contestar-li. No vull contestar-li. No és que me fiquen en evidència, és que no vull contestar-li ni a esta pregunta ni a l'altra que m'ha fet, perquè no les entenc i no entenc que tinguin ningú tipus de rellevància. És molt difícil per les seues circumstàncies personals i mentals poder agarrar i contestar si vostè durant aquests 3 anys i mig ha agarrat i ha interposat qualsevol reclamació contra algun acte desenvolupat per l'equip de govern d'aquest Ajuntament. Li resulta molt complicat contestar? Tan complicat li resulta o és que no vol dir que no s'ha presentat res? Li resulta complicat entendre que no vull contestar? Ja m'ha contestat. Ja m'ha contestat. Compromís?
Val, anem a veure, senyor alcalde. Abans volia preguntar-li, el meu company li ha fet la reflexió, la pregunta, de que de la mateixa forma que vostès en el punt tercer parlen de bueno, cancel·lar la programació i deixant el sector del Molí Nou en règim del sòl urbanitzable. El meu company li ha preguntat que per què no a sòl rústic. Vostè, pues, com fa prova sovint, la veritat, pues, ja ens ha tret que si el govern de la Generalitat, que si no ha fet res per l'agricultura, no en tot aquest temps, bueno, això és una afirmació de vostè, bueno, jo comprenc que, bueno, pues, que n'hi ha que fer política i ja està, perquè no crec jo que no s'hagi fet res adequat en favor de l'agricultura. Però bé, en qualsevol cas, volguera que ens contestara per què no es planteja l'Ajuntament, que no estic dient que ho faça, però per què no se planteja el revertir-ho a sòl rústic. I respecte al tema que vostè comenta de preguntes, en l'anterior plenari li vaig fer 5 o 6 preguntes que, com sol ser habitual en vostè les desvia i es posa a parlar d'una altra cosa, passen vostès, són especialistes en això, del victimisme a la infal·libilitat, tot el que diuen tot és lo correcte, sembla ser que no s'han equivocat mai en tots aquests anys, suposa que algun error hauran fet, l'oposició per contra no plantegem res que tinga trellat i considere que, bueno, que està clar, bueno, pues que això, pues, bueno, som grups polítics, com em va dir en un plenari el regidor, el senyor Soriano, em va dir que així veníem a fer política. Bé, jo pensava que així veníem a procurar lo millor per a Benaguasil, el benestar d'este poble, però bueno, bé, en qualsevol cas, bueno, si vostè entén que això és la política, perfecte, però el que sí que li dic és que volguera que quan li preguntem una cosa, si vol, com li està dient vostè a la regidora de Ciudadanos, pues si vol contesta, però no mos isca per a tres coses, que vostè per a d'això és molt hàbil. Vam preguntar-li, anem a veure, tot el procediment este que ara en el punt 6, proseguir amb el procediment de declaració d'incompliment dels deures urbanístics. Bé, perfecte, molt bé. Per supòs que per part del nostre grup, en cap moment, si se dona compte, no li hem fet cap objecció a tota l'exposició de motius que fan vostès de la proposta, tot el tema de la resposta dels informes, al·legacions, com entenem, o partint de la base de que pensem que vostès hauran fet el que consideren que és el millor per a aquest poble, però no s'enganyem, és a dir, vostès mai s'han equivocat. Ojo, no estic dient en cap moment que res de lo que estiga així estiga mal. Jo no sóc infal·lible. Evidentment, entenem que s'haurà fet tot el que corresponia fer. No ho posem en dubte, però el que sí que demanem és que quan preguntem coses, que se responga, i si no, que es diga, no vaig a respondre això. Però no que isca que si en Ribarrotxa fan tal cosa, en València no sé què, per favor, estem en Benaguasil. Ho dic moltes voltes, estem en Benaguasil. Perquè si se posem a posar exemples, podem fer així un debat eterno tota la nit parlant de 1000 exemples. I considere que no és això. Així no estem ningú per a perdre temps. Correcte, molt bé. Vaig a fer-li un parell de preguntes, tampoc vaig a preguntar-li les totes. Quina és la previsió de fons feta per al procediment declaratiu d'incompliment? I també si la finalitat de l'inici del procediment declaratiu d'incompliment és presentar-lo al marge del recurs al Tribunal Suprem o com a acompanyament a l'esmentat recurs. I vas presentar-te registre d'entrada el dia 2 d'octubre un informe tècnic sobre la despesa efectuada per a l'elaboració de l'estudi, anàlisi de documentació i informe de valoració, l'informe que han fet, que han redactat en la Universitat Politècnica, i la veritat, fins al dia d'avui encara no he tingut resposta sobre la despesa que se va efectuar per a l'elaboració, és a dir, què és el que s'ha pagat per fer aquest informe. No se preocupe, que li donarem degut compte, i a més són les tasses que cobra la universitat per qualsevol informe. I en aquest cas, mire, li anava a dir dos coses. La primera, així cada regidor s'ha de defendre's. No fa falta que vostè tinga que estar defensant a ninguna altra regidora. Bueno, jo crec que sí, però molts viatges, exacte, vostè pensa que no ho ha fet.
Yo pensé que usted sí que lo ha intentado y resulta que eso denota lo que yo decía en el anterior plenario. Y es que había gestos y ustedes van a una. Y torne a repetir lo mismo que le dije a la segunda compañera a la que estaba intentando defenderles. No se alegren tanto de lo que puga haber en contra de los intereses de los veïns. No se alegren tanto. Y después le digo más. Cuando ni a qualsevol cuestión a la que se tenga que ganar a la Universidad Politécnica, a la Universidad de Barcelona, a qualsevol de la de Madrid, o a qualsevol europea o de qualsevol part del món, para defensar los intereses de este pueblo, sacudirá. Mientras yo estoy de alcalde, sacudirá. Y lo que me parece mal es que se intente desviar la atención y diga, pues tienes vol. Pero eso qué significa, fea falta, usted piensa que para agarrar y para fijarse en un procedimiento de medicina está mal fet el que se tinguera que ganar a la Universidad Politécnica de Valencia, porque es la que más autoridad tiene. Porque yo creo que más autoridad a nivel de poder hacer un informe de estos, más que qualsevol estudio de arquitectura o arquitecte per molt de renombre que tenga. Porque ho fan els que ensenyen esa materia. ¿Tan mal pensa usted que s'ha actuat per part de l'Ajuntament de Benaguasil? Pensa que no. Pensa que no. Pensa que no. No. Yo vaig per la línia. Usted té llibertat per dir. Mire, estic ara en el meu torn. Estic ara en el meu torn. Porque así cada uno puede decir lo que vulga, pero yo no puedo decir lo que vulga. Y en el momento en que yo estoy diciendo en la mua libertad lo que vulga, tengo que agarrar y tengo que... Y vosotros tampoco están en el torn de paraula. Es veu que no os agrada que tampoco lo que yo digo. Le digo, yo pensé que vosotros lo que deberían de hacer es agarrar y decir, miren vosotros, la actuación del ayuntamiento valga y vosotros me dirán lo que ha valgut el informe este fet per la Universidad de Valencia, pero me pensé que ha sido una buena actuación. Y yo le pregunto a usted, ¿usted cree que ha sido una buena actuación para algo que puede ser tan complicado como eso? Anar, aquí es la máxima autoridad respecto de la formulación de informes sobre cómo es lo que se está aplicando, que están enseñando igual seus alumnos un asunto de este calat. ¿Usted piensa que el ayuntamiento ha hecho correcto? ¿Sí o no? ¿Vol que le conteste? Sinceramente, sí. Amb el resultado que es traga del informe, le podré decir que sí o que no. Yo no soy técnico. Usted no dependís del resultado. Señor Segarra. No, vos dependís del resultado. Anem a veure, del señor resultat. Segarra. No. Yo lo único que le he preguntado es cuáles diners ha costado el informe. Res més. Usted de ahí está traguendo unas conclusiones. Perfecte. Que son que es una manipulación. Bueno. No se enganyem. Yo lo único que le he preguntado son los diners que ha costado. Res més. No he cuestionado en cap moment si era el puesto adecuado la Universidad Politécnica para hacer ese informe. En cap moment que li ho he cuestionat. Ya li ho he dit abans, entenc que vostès hauran anat, porque eso sí, eso ha sigut una decisión única y exclusivamente del equipo de gobierno, han anat a la Universidad Politécnica a que redacten un informe, vostès els hauran portat toda la documentación de todo el tema del PAI, y la persona competente que ni allí, en base a eso, ha elaborado un informe. Perfecto, muy bien. Yo lo único que le torne a decir, que he preguntado es, ¿qué ha costado ese informe? Res més. En cap moment estic dient ninguna cosa de totes les que vostè ha dit. Mire, si la pregunta era curta, ¿vostè li parecía bé que l'Ajuntament de Benaguasil anara a solicitar un informe a qui té la màxima autoritat? Responga que sí. A mí que demane un informe, per supòs que me pareix lo correcte. Que se demane un informe, senyor Segarra. Vale. Pues però vull saber què és lo que ha costat aquest informe. Me parece que no estic demanant l'ajuda. Pues per almenys ja sé que l'Ajuntament ho ha fet correctament anant allí. Bé. I respecte de la provisió de fondos significa el agarrar y pagar al abogado o provisión de fondos antenes, que no sé lo que vos se referís, así tenéis esos 3,5 millones. Es 3,5 millones es tenéis. Si es para quedarse vos satisfecho, tenéis más de 3,5 millones en el banco. Fa un mes, una cosa per l'estil, tenéis 3 millones, casi 8,000 euros. Y ni a una estimación aproximada de la de los honorarios de los advocats y procuradores para el recurso del Supremo. Eso dependís
Això dependís, però en principi, si no n'hi ha que anar al Constitucional, és una cosa. Si mos ho admitissin, és una. Si no mos ho admitissin, és una altra. Això dependís dels actes que facin els advocats, però per supost que pot haver una estimació. Jo li puc dir el que hem pogut agarrar i contratar, sense cap problema. Val, però jo li faré la pregunta ja no sols com a alcalde, vostè és advocat, és a dir, en base a la reclamació que se fa, suposa que n'hi ha unes tarifes, no ho sé, vamos, però en principi crec que sí, que marxa claro. El col·legi d'advocats, o el que no sé si això és un preu mínim o és un preu màxim, és a dir, una estimació, tampoc li estic dient que m'ho digui al Santi. Hi ha unes normes orientatives, si s'ha fet una estimació respecte a això. Normes orientatives, vosaltres les han tingut que agarrar, per supòs, i aplicar, sense ninguna qüestió, i estan ahí, no hi ha ningú problema. Bueno, jo, com sempre, el que tinc que dir és que me sorprèn sempre l'actitud de l'alcalde per respondre, bueno, per no respondre les preguntes i per anar-se'n per los cerros de Úbeda, teories conspiratòries, el que fa demagogia, mos acusa tots de demagogos i jo crec que el més demagogo és vostè. Les teories conspiratòries piratòries que n'hi ha per ahí, després mos diu que som amics de l'empresa, bueno, així els únics que s'han assentat en... Sí, vostè, el primer que ens ha dit és que país que siguem amics de l'empresa i que nosaltres vulguem defendre els interessos de l'empresa a este grup, igual que els altres grups. Bueno, res més lluny, els que sí que s'assenten en l'empresa i els que haurien de ser molt amics, que els regalaren 250.000 euros per este poble per fer les festes, seguirem vostès. Des que estem així ningú s'ha tingut ninguna relació en l'empresa de Benaguasil Urbana, en absolut. I per tant, aquestes conclusions que trau vostè són realment increïbles. Després, una altra cosa que me sorprèn és que continua interrogant als grups de l'oposició, a tots, pues, d'una manera que no entenc. És que així el que té que contestar a les preguntes és vostè, que és el que està governant. Vostè té que contestar a les preguntes que li fa l'oposició, que som els que representem a la gent de Benaguasil. Nosaltres preparem preguntes... Perdone? Jo, claro que represente, i quan vinguen els veïns a demanar-me explicacions i quan me pregunten, jo els conteste, i vostè té que contestar. Que pareix que li sap fatal quan li preguntem. Té que contestar. És que no ho entenc. A les preguntes que li fem tots, té que contestar, és que és una cosa evident. I vostè se passa el pleno preguntant-nos, requerint-nos... Fent oposició a l'oposició és una cosa increïble. És una cosa increïble. I les de les teories conspiratòries, bueno, això és ja que clama al cel. Així, bueno... Senyor alcalde, quan està parlant vostè no me dice que l'interrumpisca ni res, igual que la resta de grups, i quan estic jo... A tu no t'he aixecat res de ninguna teoria conspiratòria. A vostè i jo no li ha aixecat res de ninguna teoria conspiratòria. Senyor alcalde, vostè està dient així... Bueno, en fi... No vull... És que ja jo crec que no diguem ni entrar en el tema, perquè és que vostè se'n va a qualsevol altre tema, parla de persones que no tenen que veure en els temes que estem parlant, dins del pleno de l'Ajuntament, sense ningú motiu, perquè... El tema que venim així a debatir és este. Este, precisament. Però vostè se'n va per los terreos de Úbeda, parla hasta del sexo de los ángeles, però no en este, en tots els temes. De fet, en l'últim plenari, en l'extraordinari, se passa, bueno, pues ja ho han dit alguns companys regidors, i jo ho reitero, 40 minuts parlant del sexo de los ángeles per parlar 2 minuts del tema que portàvem al plenari. I això és la realitat. Això és la realitat. Vostè, pareix ser que no se sent en l'obligació de donar les explicacions que nosaltres li demanem, en canvi vostè se passa demanant-les a l'oposició, cosa que és realment increïble. Realment increïble. Laura, simplement
Mira, fijad que ha habido un torn de réplica, un torn de réplica en el cual sobre el tema que teníamos que tratar no se ha hablado. Y eso es la realidad. Sí, sí, yo no tengo problema en que me digas, no tengo problema de mes. Som gent, es de set, mos agrada prou debatir y es públic y notori. Claro, este plenari, a veure, clar que el govern té que contestar, no avui, en un plenari, tots els dies, igual que qualsevol concejal, es de set. Però és que això no és el Tribunal de la Inquisició. Això no és, ustedes pregunten, nosotros contestamos, perquè això és una altra tipologia, seria un altre tipus de plenari. En el plenari se porten propostes, se porten mocions, esmenes, se debatixen, se preparen i se treballen en les comissions informatives, perquè jo moltes vegades crec que oblidem el rigor i la importància de les comissions informatives en les quals és on se tenen que plantejar una esmena, un canvi, una modificació, cosa que, anem a ser sincer, no sol passar. Les comissions informatives solen durar, la que més pot ser que ha durat mitja hora, a vegades ha durat 5 minuts, perquè se va, se presenta una proposta per part de l'equip de govern i, salvo que algú me contradiga, la oposició té algo que dir, no, nos pronunciaremos en el pleno. Això també s'ha de saber, perquè les comissions informatives mos paguen. I li apunto un altre dato. Vostès en un pleno s'alçaren, vostè feu una explicativa com a representant de tota l'oposició, dels 8 concejals, ni tan siquiera es esperaren a que algú d'ací li contestara o li replicara o algo. S'alçaren i se n'anaren. Ara el pleno, hasta on jo crec sé, vostès l'han cobrat. 3 minuts de pleno. I els 8 concejals que abandonareu el pleno l'han cobrat. 800 euros. S'ha de dir. I mire una altra cosa, vostè parla així, que claro, així portem 3 anys i mig en el que pareix que el gran pilar fonamental per part de l'oposició en l'Ajuntament és uns que diuen que Maquiavelos, que som el del Partit Popular, pues, han quebrat el poble, no sé quantes històries més, perquè així, segons la setmana, la quantitat fluctua, igual és de 1, que és de 5, que és de 2, depèn de qui. Després tenim concejals que estan en el tic-tac, tic-tac, perquè ens diuen que així, pues, escolta, ja no es queda poc, o això o l'altre, vull dir, conspiratòries no. El que és públic i és notori és que així n'hi ha un tripartit que està en l'oposició i que a dia d'avui està conformat pel Partit Socialista, per Compromís i Ciudadanos. El que passa és que, ojo, en boca meua sona lleig, perquè jo ja sé que, bueno, pues, no li tenen molta simpatia a Ximo, pues, home, vostè ja sabe que a mi, pues, tampoc, però algunos sí que pot ser. Després, claro, però mire, no parlen del centre de joventut, no parlen de les activitats que s'han desenvolupat en el centre de joventut ni del servici que s'ha fet per a millorar el benestar i la qualitat de vida dels nostres joves, no parlen de les accions socials, no parlen del nou camp de futbol, de les millores en el polideportiu, no s'arriguen, és que tot això s'ha fet. Tot s'ha fet. No parlen vostè de la millora de parques i jardins, no parlen vostè de les múltiples accions comercials, de la cultura, de les senyes d'identitat, de l'aposta decidida per les falles, de la infància, de l'igualtat, de les jornades de sanitat, de les millores en educació, del servici de la rehabilitació, que som uns dels únics pobles que, perdone que li diga, que a vostès li faran gràcia, però a nosaltres no, mos costa diners, quan és una competència sanitària de la Generalitat Valenciana, li pese a qui li pese, però l'auxiliar el paga l'Ajuntament de Benaguasil. Però, clar, d'això vostès no parlen, no parlen de la zona de Calistènia, vostès no parlen de moltes coses, perquè així, clar, tot s'ha fet mal. I vostè deia, vostè antes preguntava, vostès no s'equivoquen? Tots els dies s'equivoquen. El que no fa, i això no s'equivoca mai. I això està tirant-li pedres, tirant pedres, tirant pedres, i com no fa, quieto estoy. Clar que s'equivoquen, són persones. I vostè també s'equivocarà tots els dies, és que som tots persones. Però escolta, és que a part de l'urbanisme, que és una cosa important, és que n'hi ha moltes més coses en este poble. I s'ha fet molt, i s'ha avançat molt. I jo no vull pensar que és perquè canvi algun dia o seguís que la mateixa línia anem a anar a pitjor, o, vamos, no vull jo pensar-ho. Vostès aspiren un dia a governar per a millorar el poble. O és que vostès pensa que així no estem tots pel mateix? És de set. Bueno, jo no. Yo lo que no pense es que eso es un tribunal de la Inquisición, desde luego. Eso no es. Ustedes preguntan y nosotros contestamos. Así, ni unas propuestas, se debatís, se dialoga
s'arriba a un consens, a vegades no, a vegades sí. Escolte, vostè i jo hem parlat tres vegades en esta legislatura i crec que les tres l'ha buscat jo. Jo encara estic esperant que algú de l'oposició vinga a buscar-me o me cride per telèfon. Carrer Penyagolosa, número 4, Vix. O així també estic, per el carrer. Encara estic esperant-los. Sí, resulta que és que nosaltres no dialoguem. Jo dialogo amb tot el món. Si no, li pregunta a ma mare. Entonces ja està, però no diga que això és tema de la Inquisició. Que no, no, és un plen, no és això. Bueno, antes de procedir a votar, per a que la gent sàpia lo que va en este punt de l'ordre del dia. La desestimació de les al·legacions presentades en fecha 25 de setembre i 10 d'octubre del 2018 per part de Benaguasil Urbana. Resoldre l'adjudicació del programa i, per tant, la condició d'agent urbanitzador. Tercer, cancel·lar la programació del sector urbanitzable residencial. Quart, notificar el present acord a l'agent urbanitzador, determinant que és un acte de terminació del procediment. Quint, publicar l'edicte de la resolució del programa i sext, proseguir en el procediment de declaració d'incompliment des de versos urbanístics. De tot el que ha hagut en el debat, s'ha parlat de lo mal que som, de quin és el preu d'un informe, de què és el que n'hi ha, però dos o res. Dos o res. I després resulta que nosaltres som demagogos i quan intentem agarrar i contestar, nosaltres és que no parem d'agarrar i de parlar. Però quan jo agarre i pregunte a alguna persona, perquè jo crec que així tots som iguals, salvo que la Constitució la canviaren a nit a última hora de la matina, jo crec que tots som iguals. I si algú me pot preguntar a mi, per què no puc preguntar-li a qualsevol altre representant? O és que n'hi ha així algun ser excepcional que està en l'oposició i que jo no el conec, que sigui excepcional? O és que resulta que alguna persona de l'oposició està per damunt de tots els altres i no té que contestar? Pues perquè sapiguem què és el que n'hi ha. Així que anem a procedir a la votació. Vots a favor de la proposta. No, he dit que anàvem a acabar. És que, Josep, he dit que anàvem a acabar. És per al·lusions. Pues no, no, és que jo no m'ha fet al·lusió a tu. És per al·lusions. És que jo no he hagut de fer al·lusió. Anem, anem a procedir. Anem a veure. Me va deixar portem, sense poder... Portem. Després, si vols, en prec, si preguntes, me fas la pregunta, no, el prec o l'aclaració, doncs me fas el prec que vulguis. Però ara ja has començat en la procedir. Jo no t'estic dient que no m'ho digues. Estic dient que, com resulta que tu saps que el que agarra i dirigís i el que acaba sóc jo, després me voldràs a lo millor fer que jo te conteste. Pues és que sempre està parlant Ximo. No, me fas no és... l'aclaració que vulguis després i jo te contestaré si tinc que contestar-te. Gràcies, Josep. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. El segon punt és el que fa referència a la proposta de l'alcaldia relativa a l'aprovació en caràcter provisional de l'anul·lació de l'acord d'imposició de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenos de naturalesa urbana, la plusvalia municipal. Ciudadanos. Volia confirmar que n'hi hagué un poc de jaleo en la comissió informativa i s'estigué debatint sobre el cost d'esta proposta. Entonces, he vist que seguís apareguent el Grupo Popular com a referència. També he vist que està ficat ahí en el límite de si és correcte o no. El que volia confirmar és si el cost d'esta proposta, que és una proposta d'alcaldia, l'opinió del Grup Popular deu d'estar incluïda dins d'una proposta d'alcaldia. Simplement vull que el senyor secretari me confirme si el cost d'esta proposta és correcte i entonces intervendré. A veure, si el senyor secretari no ha vist res mal en la proposta, no ha fet ningú informe que desacredite la proposta és vàlida. I si tens que fer qualsevol actuació, debat, manifestació, afirmació o negació, pues entonces la fas ara i ja està. Jo pense que estic en el meu dret de, abans d'intervindre, que se me confirmi i se me ratifique per part del secretari si el cost d'esta proposta, que ja se manifestaren que era incorrecta en les comissions informatives, és correcta. Si el senyor secretari manifesta que és correcta, jo seguiré avant i la defendré. Compromís? Per part de Compromís, volguerem també
tindre la confirmació per part del senyor secretari, perquè en la comissió informativa recorde que es va parlar del tema este i va dir que sí, que se resoldria, vamos, que quedaria o com a proposta d'alcaldia o com a proposta del Grup Popular, però no com una barreja de les dues coses. Volguera sentir la què té que dir al respecte el secretari. Molt bé. Soe? A veure, jo és que en les actes veig que jo fico un vot particular demanant que esta proposta o este dictamen, esta proposta en la comissió se retirara com a proposta d'alcaldia i s'acceptara com a proposta del Grup Popular i no apareix el meu vot particular per ningú, en ningú puesto de l'acta. I volgués saber també si això és proposta d'alcaldia o proposta del Grup Popular, perquè no queda clar. Rafa. Si és proposta del Grup Popular, si ha passat per registre d'entrada o no. Rafa, anem a veure. Tu creus que un concejal pot fer un vot particular en una comissió informativa? Sí, i deu d'estar reflejat en el dictamen. Si, per lo menos, si no m'han equivocat molt, això fica en el 74, no, en el 97-4 del ROF. Me pareix. A veure, quan esteu en comissions informatives, el que esteu és representant al vostre partit. Però vosaltres esteu fent de representant del vostre partit. El 97-4 diu que se poden presentar vots particulars i tenen que estar en el dictamen. 97-4 del ROF. No ho sé. Vale. Pues vaig a... Ja que no heu volgut intervindre, intervenisc jo. Sí, no, intervinc. Intervingut. Sí. Però vull que se m'explica això. Sí, anem a veure. Se trata de una proposta que lo que diu és aprovar en el caràcter provisional, perquè després té que ser pública en el boletí oficial de la província perquè siga definitiva, l'anul·lar l'impost de l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, la plusvalia. Per algo que significa un benefici per a tots els del poble, que de repent passen a no tindre que pagar-se aquest impost de plusvalia, tot això que acabem de veure. Inassumible. Senyor alcalde, és que el secretari encara no s'ha manifestat. Perdone que l'interrompisca, eh? Inassumible. El senyor secretari té que contestar quan vostès puguen agarrar i preguntar-li i després ell tinga que agarrar i contestar per escrit. No té l'obligació de contestar-li. El senyor secretari... Si se trata de debatir una proposta, sí. Ja li hem dit que no podem començar a debatir-la si no és correcta, perquè n'hi hauria que llevar-la de l'ordre del dia. No sé, no se n'eufica el que vostè m'està dient. Vostè pot agarrar i justificar-me en algun lloc que si no diu el secretari sobre una qüestió, vostès tenen que agarrar, perquè li dic, fins on arribe jo. Les propostes són passades per secretaria, per a la seva inclusió de l'ordre del dia. I si no n'hi ha ningú informe que me diga que aquesta proposta no està bé, jo agarre i entenc que és correcta. I després, no n'hi ha, i això és el que vull dir. No sé si els tres partits polítics varen dir alguna cosa en la comissió o no. No tinc ni idea. Però abans de la celebració del pleno, vostès tenien que haver sol·licitat qualsevol dubte sobre aquesta proposta per escrit, elevat al secretari, si era una qüestió d'admissió o no com a punt de l'ordre del dia. I vostè... I vostès agarren i pensen una cosa que és pitjor encara. Se trata de algo que és en benefici de tots els veïns. Se trata de algo que és a favor de la eliminació d'un impost que qualsevol de nosaltres li ha sentat molt mal aplicar-se en determinades circumstàncies que era per imposició legal. Un impost que a més, després de la sentència del 17, vostès saben qui han recorrit a la sentència del Tribunal Supremo? No. Sentència del Tribunal Supremo, l'última d'elles, 5 de febrer del 2018. La del 2017, Tribunal Supremo. Estic equivocat o acertat, Rafa? Pues
totes les sentències que n'hi ha són del Supremo, sí, pues li dic, i a més el Ministeri d'Hacienda i Administracions Públiques ha pactat en la Federació de Municipis i Províncies una proposició de llei que deu de resoldre el galimaties de l'actual situació. I a la sentència del 2010 del Tribunal Supremo, els dos ajuntaments que presenten recurs perquè no s'aplique per als efectes que podia tindre són precisament els ajuntaments de Madrid i de Saragossa. Carmena i en Saragossa, no me recordo el nom, però sabem de quin color és. Un impost que sempre ha estat agarrat i ficat en tela de dubte, perquè com passa en lo de les herències també, és un impost que no pots agarrar i previndre, a menys que tu facis una venda o una compra, en aquest cas una venda, que és l'impost, el subjecte actiu és el que ven, però que quan hi ha una donació al banc o quan se fa una herència és algo que no pots previndre, i que d'això n'hi has que buscar les formes d'agarrar i de dir l'únic ajuntament en tota Espanya, perquè ja ho ha buscat per Google a veure si n'hi havia algun ajuntament que havia eliminat aquest impost, no n'ha encontrat ningú, que no fa falta. Pues en els demés puestos estan passant en tots el... i a més te dic tu que no fas falta. ¿Por qué entonces el Ministeri de Hacienda y la Federación de Municipios y Provincias están elaborando una proposición de ley? ¿Por qué resulta que en Oliva, hoy venían las redes sociales, que Oliva aprueba la propuesta del Grupo Socialista Municipal de bonificar la plusvalía? Lo que pasa es que, a diferencia de Benaguasil, allí bonifica la plusvalía en función de la renta y no la elimina. Però si tu dius que no fa falta eliminar-la perquè agarra i Oliva la bonifica. Pues si no fa falta aprovar-la, pues no la aproves. Però jo te dic que estaran liquidant impost de plusvalia en tots els pobles, menys en Benaguasil, a partir de que se publique. I quan vull que se ho expliques als demés pobles, quan vinga la notificació per part de l'Ajuntament de que no se té que pagar. I estic segur de que si a més li ho reclamen, tu els defendràs gratuïtament perquè ho tenen clar. I no hi haurà ningú problema. Sí, sí, populisme. No fa falta, però això que recorreix és Carmena en Madrid com a representació de l'Ajuntament i a la sentència del Tribunal Supremo i per l'aplicació. I a més, en l'Ajuntament de Saragossa, que crec que és una cosa així. Tribunal Constitucional, sentència 59, 2010, bé, tu saps, a veure, t'ho vaig a dir d'una altra manera. Tu tens constància que els ajuntaments continuen practicant liquidacions com a conseqüència de l'impost de plusvalia? No tens constància? Doncs si no tens constància, com debatixes això? Si no tens constància, com debatixes això? Si algú no ha de plusvalia, ells es pot recorrer. No, no, perquè ja ho ha... Anem a veure, si no és el Ministeri no estaria agarrant i fent una proposició de llei junta a la Federació de Municipis i Províncies. I el que diu el Tribunal Supremo és que quan n'hi ha un benefici se té que liquidar. I s'estan liquidant. I si no, us pregunteu al de més ajuntaments que n'hi ha, vora poble. El que sí que t'assegure és que si ho sabeu, i si a vosaltres no vos pareix bé, voteu en contra, us asteneu, com soleu fer. Però si això no te pareix bé, no hi ha ningú problema. A partir de la publicació, el que sí que podrà fer el veí de Benaguasil és saber que en l'Ajuntament de Benaguasil no li van a cobrar aquest impost. Serà l'únic veí
de tota la comarca, de tota la província, de tota la comunitat, que té segur que no va a pagar. Des de més, la seguretat la dones tu. Quan tu agarres, i t'estic dient, quan se publique, perquè ara això s'acorda provisionalment. Si n'hi ha algú que vol representar algun recurs, pot agarrar i presentar-lo. I després se publica, i quan està publicat, jo t'estic dient que després de la publicació, els únics veïns que van agarrar i a tindre seguretat i que no tenen que pagar l'impost de plusvalia són els de Benaguasil. I si els demés agarren i la paguen és perquè no te creuen a tu. Si la paguen és perquè no te creuen a tu. Procedim a votar. M'agradaria intervindre, per favor. És que clar, a lo millor... Però si no ha volgut parlar, no, no ha volgut intervindre. Vull seguir insistint en que esta proposta... Jo vull que coste en acta el que vaig a dir, perquè crec que és important. Esta proposta en les comissions informatives se presenta. Es va dir que si se presentava com a Partit Popular o com a Grup Popular, la proposta estava fora de plaç, con lo qual no podia arribar a pleno. Sí. Però es va dir que se presentava com a proposta d'alcaldia. Si se presenta com a proposta d'alcaldia, dins del cos de la proposta no pot aparèixer el Grup Popular. I segueix apareguent quan se mos va confirmar en aquesta comissió que se modificaria. Perquè és una proposta d'alcaldia, no és una proposta del Grup Popular. Si fos una proposta del Grup Popular, estava presentat fora de temps reglamentari i entonces estaria fora del pleno. I jo vull que això quede en constància i com a mi me queden dubtes, ha preguntat l'opinió del secretari que estava allí i que va ser el que ens garantirà que llevaria i que modificaria la proposta. I encara no ha sentit la intervenció del secretari per a poder jo defendre-la o no defendre-la, perquè me sent en una situació que no sé què fer. Perquè aquesta proposta, tal com estava, se va dir que no podia entrar en el pleno. Mai en la vida havies parlat tan clara com has parlat ara. Mai en la vida havia parlat Ciudadanos tan clar com ha parlat ara. Si la proposta es presenta per al Grup Popular, vosaltres anem a fer tot el possible perquè se retrase. Que no se tinga que aprovar avui. Que no se tinga que aprovar avui. Si és proposta d'alcaldia, l'alcaldia té unes sigles, i tan mal està que siguin les sigles del Partit Popular, entonces va i resulta que no volen és que aparega en l'exposició de motius que ho proposem el Partit Popular. Increïble. Si vostè el que m'està dient és de deberes i a més constarà en l'acte les seues paraules, això és per clamar al cel. Si resulta que tenim que retrasar i demà mor una persona i té que deixar una herència a uns altres, a qui siga, i se té que pagar la plusvalia, com resulta que és una proposta del Partit Popular i per ficar-ho en l'exposició de motius, se té que agarrar i se té que retrasar i que pague el que tinga que pagar. No anem a ajudar-lo, no anem a beneficiar-lo. Claríssimament. Ho entenc claríssimament. I si algú té que agarrar i vendre el seu pis perquè no pot aguantar, que tinga també que pagar l'impost de plusvalia, perquè així n'hi ha qui pensa que com ho proposa el Partit Popular està mal fet. D'acord? De meravella. Ha quedat clara i meridiana la seva posició. Ha quedat... D'acord. Sí, sí, sí. Vostès tenen una sensibilitat exquisita. Demostren una sensibilitat exquisita. En tal que no siga el Partit Popular, perquè no aparegui el Partit Popular, no anem a fer res que se retrase, que se lleve, el que vostè dia. Ho diu la llei, senyor Segarra, ho diu la llei, que no ho diu Ciudadanos. Però on? És que jo tinc la proposta abans... No se fiquen nervios. En la proposta d'acord... En la proposta d'acord fica algo del Partit Popular? Sí, mira, fica el Vinto. Anem a veure. Anem a veure. Senyor alcalde, que no passa res. No passa res. El secretari ja no s'ha manifestat quan va dir que se modificaria la proposta. Mire, el que s'aprova és la proposta d'acord. I fica... Aprobar con carácter provisional la anulación del acuerdo de imposición del impuesto sobre incremento de valor de terrenos de naturaleza urbana, así como su ordenanza fiscal reguladora. Segundo, exponer al público el presente acuerdo
en los lugares señalados en el artículo 17 del Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por el que se aprueba el texto refundido de la Ley Reguladora de Haciendas Locales por un plazo de 30 días hábiles a fin de que los interesados puedan examinar los expedientes y presentar las reclamaciones que se estimen oportunas. Tercero, en el supuesto de que en el periodo de exposición pública se presenten reclamaciones, lo que se acreditará por certificación del secretario, este acuerdo provisional se entenderá elevado automáticamente a definitivo, procediéndose seguidamente a su publicación en el Boletín Oficial de la Provincia. En la proposta de acuerdo, porque lo de Mesquinia es un preámbulo, yo no he llegado así en ningún momento Partido Popular. Y torne a decirle, se ha fijado una otra vez, pero en esa vez en evidencia. Vote lo que vulga, pero yo le digo una cosa. Me parece que es servir muy poco a los intereses del ciudadano, que porque en la fase de exposición, que no es la del acuerdo, ni la propuesta del acuerdo, ficara Pepe que usted, per això, tenga que estar condenando a que continúen pagándose el impuesto de plusvalía por parte de aquellas personas hasta que se retrasara la aprobación de eso. Ahora va a votar. Señor alcalde, compromís no en pogut raonar sobre la propuesta de vostès, no. Hem començat demanant del secretari una explicació, cosa que vostè mos ha dit que mos la donarà per escrit. Jo pensava que tenia que dir-ho ell, però bueno, si vostè és el que pot respondre per ell, vostè ja mos ha dit que mos respondrà per escrit. És correcte això? Volguera que constara en acta, per favor. Jo volguera debatre l'exposició de motius i els acords sí, que planteja la proposta de l'alcaldia, senyor alcalde. A veure, el que se va aprovar no és la proposta d'acord. La proposta d'acord l'ha dit jo tres vegades. Sobre la proposta l'ha aplicat tres vegades. És l'eliminació de l'impost de plusvalia. I per totes les persones. Puc donar-li alguna cosa a dir? Si té alguna cosa a dir, digue-ho sobre la proposta d'acord. Pressupost, clar que sí. Vale, pues. Val, puc? Clar. Gràcies, senyor alcalde. Anem a veure. L'exposició de motius de la proposta d'alcaldia. Anem a veure, jo l'estic dient de l'exposició de motius, no, de la proposta d'alcaldia. Anem a veure, senyor alcalde. Perquè ja sé que vostè no està d'acord amb la proposta d'alcaldia. Anem a veure, senyor alcalde, el raonament que fan vostès, que fa la proposta d'alcaldia, per a demanar l'adopció d'uns acords, està basada en una exposició de motius. ¿Es correcto o no lo que le estoy diciendo? Y en la exposición de motivos ni a algo que sea falso. Sí. Dígame, Uba. Sí, señor. Adelante. En mayo de 2017 el Tribunal Constitucional anulaba el impuesto municipal sobre las plusvalías. Eso no es correcto. Y usted lo sabe. No es correcto. Es el Tribunal Supremo. No. Sí, no. No me aborre. El Tribunal Constitucional es el que va, en el 2017, va a decir que ni habían tres artículos que no eran constitucionales. Tres articles que no l'impost. Vostès diuen que el Tribunal Constitucional anul·lava l'impost municipal sobre les plusvalies, i això no és correcte. Que te ho expliqui, Rafa, que ell ho sap millor això. Que te ho expliqui, Rafa. Malones fuera. No, que lo de Raere de la Coma és lo important. Senyor, anem a veure, lo de Raere de la Coma és lo important. Vostè no creu que la frase principal del párrafo és que el Tribunal Constitucional anul·lava l'impost? Va, senyor Soriano, per favor. Va, sigam serios, per favor. A lo que vaig. Anem a raonar els acords. Molt bé. Per part de compromís, no me mire aixina. Però si no, si la frase acaba en un... Bueno, ja està. És a dir, jo no van... Anem a veure. Acabé la frase de llegir-la al punt que gravava la revalorització de los inmuebles com són vendidos. Això no ho va dir. Com que hagin perdit els jugadors. Això no ho va dir. Ah, el punto arriba, te has cagado la coma. A ver, mire, señor Soriano, no vaig a debatre, es a dir, a perdre temps, que és la política habitual que volen practicar vostès, en lugar de contestar a les coses. Sí, senyor Soriano, sí. A ver, jo l'únic que li he dit és que això de que el Tribunal Constitucional anul·lava l'impuesto no és correcte, i vostè ho sap, però ja està. No és correcte que va anul·lar l'impost. No va anul·lar l'impost. No, no el va anul·lar. És correcte. No va anul·lar l'impost. Tres articles, però tres articles no és l'impost. Aquests tres articles formen part de la regulació de l'impost. Luego, sigam com té que ser, és a dir... Ernesto, si ho tinc clar, però jo el que te demane, per favor, ja sé que l'exposició de motius no t'agrada, però el que s'aprova és la proposta d'acord. Ja ho he sentit que no vos agrada a ningú l'exposició de motius.
ja ho he sentit, i sobretot perquè fica PP, i això es veu que sangra moltes que esteu en l'oposició. Així, el que estem parlant és de si s'aprova per part de tots l'eliminació d'un impost municipal o no. Si esteu d'acord en que tots aprovem per unanimitat l'eliminació d'un impost o no. I, a més, un impost prou impopular com és l'impost de plusvalies. I tu, a través de les interpretacions, perquè això no és pacífic, encara ni el Tribunal Suprem sap com aplicar-ho. I mira el que estava dient, o el que li deia jo a Rafa, estan intentant fer una modificació de la regulació que n'hi havia així, però dona compte del que te vaig a dir. El que estàvem fent és intentant fer una regulació diferent, perquè n'hi ha molts ajuntaments, la gran majoria, perquè l'únic que ha agarrat i ha fet una proposta aixina és este, perquè el que no volen és perdre ingressos. El que no volen els ajuntaments, del color que siga, i ho he dit, Carmena presenta un recurs contra la sentència del Tribunal Suprem, i Carmena no és precisament ni la dreta, ni la centrodreta, ni l'extrema dreta. Agarrar i presentar un recurs contra el Tribunal Suprem per a agarrar i per a dir que no se llevaren tots els efectes. I nosaltres en Benaguasil estem portant, i vosaltres m'heu que jo pegue voltes, i soc el que estic intentant centrar, que tota la gent de Benaguasil no tinga que pagar l'impost de plusvalia municipal. I això és el que diu la proposta d'acord, perquè en l'exposició de motius no és l'aplicable. L'aplicable és el que diu la proposta d'acord, i diu l'eliminació de l'impost. I per molt que se modifiquen tres articles o el que siga, així, aquesta modificació d'articles no tindrà res que veure perquè no s'aplicarà l'impost. Perquè no s'aplicarà l'impost. Puc continuar, senyor Segarra? Si el senyor Peris me deixa, continue. Val. No, perfecte, no, no, ja està. D'acord, molt bé. Bé, anem als acords. Compromís, respecte al tema de l'anul·lació de l'impost, en principi tenim dubtes, perquè per un costat això va suposar una pèrdua d'ingressos per a l'Ajuntament, suposa que vostès hauran estudiat com compensar aquesta pèrdua d'ingressos, i en qualsevol cas, conforme vostè mateix ha estat comentant, és a dir, en el fons d'això, igual que ocorrís amb l'impost de successions, s'està trasbassant un debat que en principi hauria de ser de tipus tècnic o fiscal, s'està incrementant amb una argumentació ideològica, que no tècnica, i en qualsevol cas política. Per part de Compromís, el que li plantegem és una alternativa, és l'estudi d'una alternativa a l'anul·lació de l'impost. Consistent en el següent, en el text de l'ordenança que regula l'impost, incloure com a exempcions el que l'impost quedarà exempt quan es tracte d'una dació en pagament o d'una execució hipotecària. I ampliaríem el capítol de les bonificacions, com està la del 75% de les herències, a instaurar una bonificació per a les rendes més baixes, per a les persones discapacitades i per a les víctimes de violència de gènere. Gràcies. Entonces, podria ser, i deu-me llibre d'intentar ser demagògic. Deu-me llibre, no és meu l'interès. Però si una persona que, per desgràcia, perquè jo crec que tots estem en aquesta situació, és objecte de violència de gènere i rep una herència d'1 milió d'euros i sé que no pagui, que no pagui. Vostè vol que no pagui ningú, correcte? Però vostè vol que no siga ixe soles, però en independència de tot, és a dir, i després n'hi ha algú que no té treball o el que siga i té que recibir una herència i si no paga, que l'embarguen. Anem a veure, senyor Segarra. Home, jo el que ho dic és que anem a veure, com això és tan sutil i pot agarrar i entrar en agravants, perquè així entres en molts agravants, i a més li vull dir, això no és polític, això no és qüestió d'una argumentació política. Vostè, quan veig alguna persona que ha de pagar un impost d'aquest estil, va i li pregunta que això és política i que això no se tenia que fer. Jo l'ha pagat,
per un piso que em van executar hipotecàriament i el vas tindre que pagar, o sigui que sí que sé de primera mà què és. Imagina't. El que sí que vull dir-li és una cosa. Si estiguera aprovat esta proposta d'acord que nosaltres presentem així i no té ningú rigor, l'equip de govern és del Partit Popular, per tant, qui ho presenta és el Partit Popular. No tinc ningú rigor. Si haguera estat aprovat en aquell entonces, vostè no tindria que pagar res, però ningú tampoc. I això és en línia, el que a vostè li agrada, el que és en l'exposició de motius, en què des d'ací el Partit Popular també demana que no se tinguera que pagar l'impost d'herències. Per què? Perquè tu pots fer front, perquè saps tots els anys que te va vindre un rebut de l'IBI que puja més o menys a lo mateix. L'aigua que tens que pagar al mes o cada dos mesos, la llum que tens que pagar al mes o cada dos mesos, però per una herència que ningú pot tindre la previsió de que una... Això, i a més, en les quantitats en les que n'hi ha, me pareix que és prou fort. I per això nosaltres pensem que aquesta proposta és vàlida i a més va ser ben rebuda per part de tota la gent i que no podem deixar a ningú fora de les mateixes mesures. I per això li dic a vostè, vostè pot pensar el que vulgui, pot dir que pague com el que ens digueren així quan proposarem que no se pagarà l'impost d'herències, que pague qui tinga, pot agarrar i pot dir-ho com n'hi havia companys que agarrien i ho diuen, que pague qui tinga. Però va resultar que el grup que diu que pague qui tinga en Andalusia agarra i lleva l'impost. I lleva l'impost. Però si en València no. En Andalusia sí, però si en València no. I nosaltres com el que volem és llevar aquests imposts que no tenen sentit, perquè uno no pot fer front a tindre que pagar 2.000, 50.000, 20.000 o 2.000 euros si no tens... Pues anem a llevar estos impostos que es que no son irregulars. Y vostè pot estar d'acord o en contra, o abstindre's, y es seua la decisió, però la nostra no l'anem a modificar. Li ho assegure que la nostra no l'anem a modificar. I vostè vote com vostè vulgui. Però la proposta d'acord diu que no n'hi ha que ninguna ordenança perquè este impost té que eliminar-se. I en Benaguasil serà l'únic puesto, l'única localitat en la que s'elimini. Faig el que vull. Val. Puc continuar, senyor Segarra, per al·lusions? A veure, però quantes vegades va intervindre perquè després que li conteste i vostè torna una altra vegada a lo mateix? Jo intervinc, després vostè intervé i evidentment que m'he de fer una cosa. Si vostè no s'allarga, jo tampoc m'allarga. No. Pense fer-lo molt curtet. Volguera que constara en acta, senyor secretari, que el senyor Segarra ha reconegut que aquesta proposta és del Partit Popular. Això en primer lloc. I per tant entenc que si és del Partit Popular, amb totes les propostes que fa el Partit Popular, doncs degrada haver començat posant Pedro Pablo, Pérez García, tal i que si qual, en representa el portaveu tal del Grup Popular, cosa que no s'ha fet. Això s'ha colat com a proposta d'alcaldia en la comissió informativa. Però bé, en qualsevol cas, ja ho solucionarà el senyor secretari, a lo que vaig. En definitiva, vostè està parlant que l'eliminació de l'impost beneficia a tota la població. Anem a veure, l'any passat se va recaptar 18.000 euros pel concepte de l'impost de la plusvàlua. 18.000 euros. Se van pressupostar 40.000 i se van recaptar 18.000. Els drets reconeguts eren 31.416 euros. Bé, tampoc és que sigui una cosa, evidentment, per a dir, bueno, el que vaig ir guanyant tot el poble de Benaguasil, 18.000 euros. Bé, però en qualsevol cas, a lo que vaig, senyor Segarra. En el cas de... Jo m'he fet uns càlculs, que suposo que vostè també, vamos, està al corrent, evidentment. Una compra-venda d'un milió d'euros, si el bé que s'ha venut, el que l'ha venut l'ha tingut menys de 5 anys, pagaria 6.000 euros d'impost. Si l'ha tingut més de 20 anys, pagaria 3.200. Però si fos una herència, pagaria d'un milió d'euros, pagaria 800 euros. Un milió d'euros, una herència paga 800 euros. Me pareix que no és una situació tan dramàtica. Poden haver excepcions i per això, amb totes les lleis, poden contemplar excepcions. Però no s'enganyem, és a dir, el que s'està fent és demonitzar un impost quan realment tampoc suposa
ninguna cosa extraña, sino sí, eso sí, es un impuesto que penaliza aquí al especulador, porque penaliza al especulador, al que compra avui y desde mig any ven, o ven desde 2 años, al especulador, sí, y se paga más, por supuesto. Pero no se enganyem, no es el caso habitual de la mayoría de las personas que vivimos en este poble. La mayoría de las personas podrán tener una vivienda y desde un anys, cuando siga, vendrela, o desde un anys, deixar-la en herencia a nuestros fills. Y no se enganyem, lo que pagarán los nuestros fills no es ni de lluny lo que pagará un especulador que has comprat avui y venga desde un año. Y eso es lo único que volia dir. Gracias. Hombre, usted no ho ha de reflejar fidelmente. Yo le he dicho, el gobierno municipal es del Partido Popular. Y la propuesta que se puede hacer en relación en propuestas de alcaldía está soportada por el gobierno del Partido Popular. Y eso no tiene ningún problema. Eso es lo que yo le he dicho. Respecte de les seues condicions, mire vostè, si no s'hagueren rebaixat este impost en 2 anys, avui no estaria parlant-me vostè de lo que està parlant-me. I a més li rectifique, no tan sols és els anys, és lo que se considere que ha hagut de valor de més, és a dir, de ganància de valor, segons una fórmula que dona el Ministeri a tots els servicis de recaudació, en la que agarre de Déu, valor de origen, es decir, valor de cuánto entra a la meua propiedad, tan de valor. Valor de cuánto hay sido a la meua propiedad, tan de valor. Y una vez se fiquen el sans y una vez se fica el valor, y ahí es el valor catastral también, el que agarra y te que bore. Porque dones vos te cuento que vos te tampoco ha dicho. En el año 2014, no cuando se vol, porque así la aplicación del IBI se feu de una forma en la que ni habían viviendas anteriors, que tenien una valoració anterior i que tenien que ficar-se, i altres viviendes que eren molt recents. Per les baixades que han tingut de valors, el valor d'un immoble, l'última vegada que vaig fer la consulta en la gerència catastral. En el 2014 en Benaguasil un immoble tenia un valor de 100.000 euros i ara el tenia de 63.000. Entonces, el que vull dir-li és que no sol intervenir el que vostè està dient, intervenir en més factors. Y después están, es del valor de corrección, porque vos te va a la notaría y digo, es que yo vaig a vendre o no. Sí, pero te van a cobrar en base a el valor catastral menos un efecto de corrección. Va a tener que presentar esa declaración en el registro de la propiedad, que es la oficina de la agencia tributaria, a estos efectos de liquidación del impuesto. Y terminicen mis factores. Y miren vosotros, yo sí, demonice este impuesto y el impuesto de herencia. Sí. Porque pense que no es lo que toca. Porque pense que no deben de gravarse. Y porque pense que todos los que son propietarios de mantindre y de pagar todos los impuestos que tenían ya fan prou. Y puede ser que a lo mejor ni es que en unos que tengan muchos diners. Pero eso es normalmente cuando los impuestos los apreten se van fuera. Es que se queden son es que no pueden manarse. ¿Sabe? Ahora, en primer lloc, ¿se puede modificar eso aixina porque sí? Una propuesta en comisión y después presentar un dictamen diferente. Sí, sí, sí. Sí, sí. Modificar, modificar, modificar. ¿Se puede modificar porque sí? Porque así, según fica así, ya di que falta el meu vot particular. Se aprueba esta propuesta que se presenta en comisión y se presenta después un dictamen diferente a la propuesta, sin decir por qué. Después, entonces queda claro que así en Benaguasil no va a pagar ningú el impuesto, ningú, guañe o no guañe diners. Això va, solo que va a quedar. Vale. Otra cosa, el preámbulo aparecerá expuesto al público. ¿Cuántas os se presente una vez aprobat? Vol dir que esta propuesta, el preámbulo de esta propuesta, ¿y si la publicat o no? A ver, lo que sí que sé es que el efecte, el té, la propuesta de acuerdo. No,
La proposta d'acord és el que té l'efecte i el que se va a votar. No, no, el preàmbul també té defecte. És que el preàmbul té defecte. Vostè diu que l'alcaldia està suportada per el grup popular tot el que vulgui. Una cosa, senyor alcalde, l'alcaldia és l'alcaldia i permaneix. Els grups polítics passen. Els grups polítics passen, l'alcaldia és el que permaneix. Avui està el grup popular, pot ser que demà no estigui el grup popular. Ja me'l vols matar? Eh? Ja vols matar-m'ho? No, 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 no. Matar-vos no, jo no he matat a ningú, eh? Jo me pareix que no he matat a ningú. Jo simplement dic que avui estàs tu i demà pot ser que estigui un altre. Sí, acaba, Rafa. No, és que ja està, això. Això? Doncs te vaig a contestar. Te vaig a contestar. Tu eres la persona que mos digué quan intentàvem fer una proposta de que no se pagara l'impost de successions i donacions així, en este plenari, i no fa molt de temps, qui tinga que pague? Eres tu, veritat? Te recordes que nosaltres sol·licitàvem la mateixa situació que podia tindre Galícia o que podia, perquè era, o Madrid, no, no Madrid no, que la Galícia era més comedida. Recorda que digués que jo estava parlant de València, no m'importava res. Exacte, no t'importava res. Pues pareix ser que el teu grup en Andalusia té més sentit comú. Més sentit comú. Pensa que jo, sí, té més sentit comú. Sí, però tampoc són del PP, eh? Tampoc són del PP. Tampoc són del PP. Però, sí, me dices que jo acabe. Deixant que jo acabe, Rafa. Deixant que jo arrafe. Deixant que jo acabe. A veure, en això ho tenim clar. Vosaltres voleu que se paguin impost, vosaltres busqueu qualsevol justificació perquè se continuïn pagant impost i vosaltres som de la línia de que se paguin menys impost. I així, el que ha hagut és que vosaltres continueu volent que se pagui l'impost de successions i donacions i voleu que se continuï en el pagament de l'impost municipal de plusvalia. Pues voteu-ho i ja està, si és que no hi ha ningú problema. Voteu això i ja està, que és el que fareu. Quan vosaltres vos sol·licitarem que no se tinguera que pagar l'impost de successions i donacions, votareu en contra. Vosaltres votarem perquè érem majoria i es queda a favor així. Però en Andalusia no feu falta que tinguera que estar votant el PP. Ja se ho arreglareu, el Partit Socialista i Ciudadanos. I ja no se paga. I no se paga. Se ho arreglareu vosaltres, sou el mateix partit. Sou el mateix partit, se ho arreglareu. Se ho arreglareu. Se ho arreglareu. No té res que veure amb vosaltres, no? Pues a mi se van de València avui que tinguem... Pues a mi... Pues mire, a mi me pareix que jo estic més pròxim a Susana Díaz que a vostès en el tema d'impost. Pensa que Susana Díaz pensa més a favor de lo que nosaltres pensem així. Vale, pues. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Les decrets que n'hi ha, les resolucions de l'alcaldia han sigut acompanyades en la convocatòria. Precs, primer precs i després preguntes. Els precs no són... Com? A Mossos d'Urgència n'hi ha alguna? Doncs que la presenten. Us poden donar una còpia? Vol que vaig exposant-la, senyor Segarra? A l'urgència, per votar l'urgència. Sí, sí, bueno, vaig a llegir els motius de l'urgència. A veure, no fa falta llegir-la. En què vostè l'haurà redactat i sabrà de què va. Sí, claro. És que no s'entra ni al debat. És la motiu de la justificar l'urgència. Correcte. Bueno, doncs fa dues setmanes vaig dir l'informe de la Sindicatura de Comptes i per segon any consecutiu l'informe de la Sindicatura de Comptes conclueix que l'Ajuntament de Benaguasil, les comptes de l'Ajuntament de Benaguasil no expressen la imatge del fiel del patrimoni, de la situació financera ni dels resultats de l'Ajuntament d'acord en el marc normatiu
de informació financera aplicable a les entitats locals. Val. Lo que conclou l'informe de la sindicatura de comptes és que l'Ajuntament de Benaguasil tindria que haver provisionat 3,5 milions d'euros d'una sentència, d'uns interessos. Pese a que el senyor Segarra sí en este plenari mos diu constantment que vale, sí, estan paralitzats, però n'hi ha una sentència ferma i el que han fet és demandar per lo penal a la pèrit judicial i el síndic de comptes el que diu que té que prevaleixer la presumpció d'innocència. Vale? Esta circumstància, Ciutadans ho parlar directament en l'interventor, li diguem que per què no estava això aprovisionat, mos digui que no feia falta, s'ha dut a comissions informatives i s'ha dut a sessió plenària. En tots els puestos se mos ha dit que no, que estàvem equivocats, que això està parat i tal, i al final mos han vist obligats a anar a la sindicatura de comptes i la sindicatura de comptes evidentment conclou que això n'hi havia que haver-ho provisionat. L'únic habilitat nacional que n'hi ha a l'Ajuntament de Benaguasil és un interventor que tenim a temps parcial, que ve un dia a la setmana. Bueno, això és el que tenim entès nosaltres. N'hi ha dos interventors. Bueno, a veure, Benaguasil té un interventor a temps parcial. Un interventor, val? I l'altra persona va deixar el seu càrrec i és tresorera. Vale, però interventor, tenim un interventor en Benaguasil, entonces nosaltres creiem que és urgent el cese de l'interventor actual, crec que això és molt greu, és un fallo que no pot passar desapercibit, no haver provisionat 3,5 milions d'euros i buscar un interventor o interventora que dedique temps i que solucione els greus errors comptables i pressupostaris en els que han en els que s'han ficat, perquè ens pareix molt greu després d'haver-ho dit, d'haver-ho tal, que al final tinga que vindre la sindicatura de comptes a traure'ns els colors, i ens pareix urgent solucionar aquest tema. Molt bé, abuda la intervenció per part de vostè, jo li dic una cosa, me ratifiquen el que he dit antes. Lo que no és possible és que s'arribi al nivell al que vostès arriben. Això és que, en sèrio, dona vergonya. En sèrio, això dona vergonya. Vostès, quan hi ha algú que no diu el que vostès creuen que té que dir, tenen que carregar sobre ell. Però vostès això diuen que això no és pressió. Antes jo li dic, és que resulta que vostès a l'interventor, al secretari i a l'arquitecte, i després de dir el que he dit, agarren i presenten una moció que, a més, li dona el caràcter d'urgent, en la que el primer punt és el cese actual de l'interventor, senyor, i no cita el nom per diligència, la que vostès no tenen. La que vostès no tenen. I vostès creuen que això és algo que és una actuació correcta i la defenen. I per això, vostès actuen sobre pressió als funcionaris públics de Benaguasil. I ho han demostrat així per enèsima vegada. Qui no pensa com vostès, mires, vostès me pareix que són com el que vostès sempre es diuen de Franco. Vostès són com ells. El que no me diu una de la raó, al paredón. I si és possible, fusilat. El tècnic que no me dona la raó a mi, cessat. I que, a més, que estigui aixina. No anem a veure si n'hi ha una interpretació o qualsevol cosa. No, se sap perquè resulta que m'ha dit que no m'ho ha dit bé. No, vostès diuen que jo parlo. I vostès creuen que nosaltres anem a donar pàbula d'això, a agarrar i a actuar sobre la pressió dels funcionaris? Que nosaltres anem a donar pàbula, a agarrar i a pressionar els funcionaris perquè no siguin independents? Vostès van a donar lliçons de democràcia i de llibertat. Vostès van a donar lliçons de llibertat. Així el que n'hi ha són professionals que estan en base als seus coneixements i que vostès no han agarrat i no han presentat ni un recurs a el que han fet estar a ells. I el primer escrit que n'hi ha és, com no pensa igual com jo i no m'ha donat la raó, cessat.
Donen vergonya. Donen vergonya. És la primera vegada que veig que se fa una cosa així. Sobre la urgència vol proposar algo, tendran que manifestar-se algo compromís el PSOE. Res, el PSOE tampoc vol dir res. No? Bueno, nosaltres no vol dir res d'això. S'abstindrem en la urgència perquè pensem que hauríem de veure un poc més clarament antes d'aprovar ninguna. Vamos, no mos pareix d'urgència. Sí, no vos pareix d'urgència. Compromís no vol dir res més, ha dit antes que no. Passem a la votació de l'urgència. Vots a favor de l'urgència, de l'admissió a urgència. Vots en contra. Abstencions. Si havien dit el PSOE que no pensaven que era urgent. Se ho han repensat. En segons, en dècimes de segons, se repensen. Pues... queda desestimar perquè no és considerat urgent la proposta. Precs. Primer ellos, precs i després preguntes, però els precs no se tenen que contestar. No. Sí, tinc dos precs, dos o tres. Pregaria, m'imagine que igual està solucionant-se o igual estem en garantia. La pantalla de l'entrada del poble que porta pixelar ja un temps, pregaria que se li pegara un vistazo. Enllaçant en aquesta zona, pregaria també que crec que el parc de l'estació és l'únic de tot el poble que no s'ha... I si no és l'únic, serà dels pocs sobre els que no s'ha... fer ninguna... es pregaria, vull dir, no és ninguna pregunta, estic pregant que si n'hi ha algo pensat o n'hi ha algo projectat que se faci, i si no n'hi ha res, pues bueno, però jo pregaria que se tinguera en compte. Com ha dit el senyor alcalde, això és un prec i no és una pregunta. Després m'agradaria pregar que conste en acta que la moció de la plusvalia que s'ha presentat antes, Ciudadanos ha denunciat que segons marca el ROF estava presentada fora de plaç perquè ha quedat evident que la presentava el grup popular, que s'ha fet referència sobre la validesa de debatir la mateixa, que no se mos ha clarificat el tema durant el debat i que el senyor alcalde ha proseguit amb el debat i bueno, simplement que quedarà en acta. I també m'agradaria que quedarà en acta que des de Ciudadanos Benaguasil, a través de la Sindicatura de Comptes, per dos anys s'han fet al·legacions, que la Sindicatura de Comptes aquestes al·legacions les ha traslladat a l'Ajuntament i l'Ajuntament l'any passat va contestar, enguany no ha contestat, i que, òbviament, quan nosaltres demanem algo és perquè, efectivament, ja ho han presentat per les causes reglamentaris en primer lloc. I durant dos anys estem reclamant els comptes i durant dos anys la Sindicatura de Comptes vos ha informat de la nostra reclamació i durant dos anys ens ha donat la raó. Ja no vull fer ninguna intervenció més. M'agradaria pregar-li o demanar-li una rectificació perquè quan m'ha dit en la primera proposta, en el debat de la primera proposta, que no podia intervindre, que ho traslladarà al PREX. Vostè ha dit que ningú dels tres grups de l'oposició havien parlat sobre cap punt de l'acord de la proposta, de la primera proposta, i m'agradaria demanar-li que rectifique perquè això no és cert. Nosaltres sí que ens hem referit al punt tercer de l'acord, que és el que teníem dubtes, i li hem plantejat la pregunta de per què no se revertix a sol urbà, a sol rústic, i aquesta pregunta ha quedat per respondre. Vale. Este PREC el fem el Partit Socialista, però el PREC realment el fa la Junta Local Fallera i els presidents de les Falles de Benaguasil. Jo m'he estat informat, he cridat a tots els ajuntaments d'alrededor i de més allà, puc dir, no, Benissanó, Villamarchant, Llíria, Locau, Marines, Leliana, Betera, Burxasó, Poble, Vallbona, Manises, Loriguilla, Onda, bueno, bla, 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 bla.
i en tots els pobles, en tots, i vull que això que quede i que se senta bé, perquè ja que no me se veu, però almenys que me se senta, en tots els pobles es tira confeti en la cabalgata. En tots. Som l'únic poble que no se tira confeti. L'únic. Vale. Una altra. Jo pensava, el prec ara vindrà. És un prec. Sí, és un prec. És un prec. Jo pensava que era per les alcantarilles. Jo m'he informat i les alcantarilles, que se'n saben, se tapen. Això m'han dit a mi. Se veu que sol és l'únic poble de Benaguasil que té alcantarilles, que s'embossen, és Benaguasil. Ni de marxar, ni la pobla, ni ningú, perquè tots tenen confetis. Llavors resulta que m'han dit que és per l'equip de neteja, que no hi ha un equip de neteja que neteja. Vol dir que Via Marchant és un poble que pot tindre un equip de neteja i que nosaltres no podem tindre. Que jo crec que sí que podem. L'equip de govern vol que Benaguasil siga, les falles siguin patrimoni cultural. Com anem a ser patrimoni cultural i no tenim un equip de neteja? Això... No ho entenc. Bueno, deixeu-me acabar. Que jo no vos interrompis mai. Vale. Bueno, el prec. I la senyora alcalde ha dit antes que m'ha agradat els interessos de Benaguasil. L'interès que té el 80% dels benaguasilers és que volem confeti. I això és el prec dels presidents de les falles i de la junta local. Gràcies. A veure, quan es va agafar el centre hidrotermal varen fer un contracte menor en una empresa que a la fi és la mateixa empresa que s'ha quedat el contracte definitiu, val? Entonces, lo que mos sorprèn molt és que esta empresa va agafar un contracte menor per 15.000 euros per treballar dos mesos, lo que suposa 7.500 euros al mes. I ara mateix aquesta empresa, l'oferta que ha passat són de 9.000 euros al mes. Entonces, no sé... Què és la pregunta en concret? Que d'on ve aquesta diferència, que antes podia treballar en 7.500 euros al mes i ara ens costa de 9.000. Òbviament, quan s'agarra hi ha un panel d'activitats, un panel d'hores i tal, s'ha fet un estudi de lo que faria falta. Òbviament són moltes més hores les que hem de fer els monitors i la gent que està treballant, òbviament canvia el preu, ja està. Més servicis? Claro, més servicis, molt més. No és que se tinguin que gastar els diners, no és que se tinguin que gastar els diners. Tu fas menys hores i pagues menys, perquè és a tanta l'hora de cada una de les persones que n'hi ha. Conforme tu has gastat menys hores, doncs més barat ho tens. Després tinc una altra pregunta. Volguera saber on està l'ordenança reguladora de neteja de solars, l'ordenança per al manteniment d'immobles i obres paralitzades i l'ordenança per a l'execució del sistema de drenatge sostenible en vivendes unifamiliars i edificis industrials. Doncs si li pregunten a veure quines ordenances n'hi ha, li ho donaran. Ho ha preguntat en tesoreria? Sí, és que preguntarem en el seu dia i ens diuen que estaven fent-se i ha acabat ja el servici d'arquitectura tècnica i en teoria haurien d'estar aquestes ordenances. Però nosaltres tenim ordenances de tot això? Haurien de tindre-les. És que jo crec que n'hi tenim. Nosaltres per això preguntem que on estan, perquè les demanarem i no se mos han entregat encara. Bé. Ja està, jo no tinc més preguntes. Compromís. A veure, com crec que tots sabem, en Benaguasil n'hi ha un grup de persones que es dedica a rescatar animals domèstics de la via pública. Ho fan de manera desinteressada i totalment voluntària. Aquestes persones necessiten un lloc, una parcel·la on poder exercir aquestes funcions. Hi ha algun inconvenient en què l'Ajuntament pugui facilitar una parcel·la a aquestes persones per a dur a terme aquesta tasca que fan de manera desinteressada? I una altra. Seria possible fer una campanya contra l'abandonament d'animals domèstics a Benaguasil? Sí.
Sí, seria possible, i a més a tu te consta que nosaltres estem parlant a través d'Alicia en els veterinaris del poble, i no és que fem campanyes, és que s'actua. Per part de l'Ajuntament s'actua. I actuem en el que podem. Però tu dona compte, el problema que n'hi ha respecte de poder crear aquests nuclis de tenència, de guarda o d'adopció d'animals, és que resulta que la conselleria és molt recta. I de fet n'hi ha una empresa privada, així en Benaguasil, que ha sol·licitat des de ja fa temps que nosaltres no li han ficat ninguna pega i que crec que encara no compta amb l'autorització de la conselleria. I nosaltres, el problema que tenim és que si tenim que deixar algo perquè se faci una activitat, siga gratuïta, siga pagant, perquè al final la diferència és la mateixa, és indistinta. Tu tens que tindre unes característiques per poder exercir aquesta activitat. I el problema està ahí. El problema és que se vol una cosa a viatges i la contrària. Perquè nosaltres actuem en tot el que podem. I nosaltres no tindríem ningú problema, però ixe sol, si és per fer una activitat en concret, té que tindre un requisit. Un requisit perquè se pugui desenvolupar això. Si no, com a propietaris, som igual de responsables que els que estan ahí. I jo no dic que tinguin que actuar malament. Me consta que no actuen malament. Però és un problema. És un problema perquè resulta que avui te fiques en les situacions en les que te ve tot. I és un problema que ho fiquen tan difícil perquè n'hi ha que empreses, associacions sense ànim de lucro i qualsevol altra cosa per l'estil que te facin aquests requeriments, perquè a viatges pareix com si això fora el que no és, i deu de ser algo més normal, a lo millor de diferenciar-se i de ser una activitat que té un lucre, de ser una mera activitat que té un caràcter més social i d'interès per la protecció dels animals, però si tindrà que fer aquesta modificació. Més preguntes? Sí, perdona, Alicia vol dir-te alguna cosa respecte a una cosa més. Respecto al programa de concienciació de l'abandono de mascotes, sí que hemos estado hablando con una asociación para que nos hiciera esas charlas, pero el problema es encajar muchas veces con los horarios escolares de los nanos. Son muy, muy, van muy, muy encajonados, y entonces que hace una actividad siempre tiene que ser previa a Navidad para que no pidan ningún tipo de perrito, gatito, animal en Navidad para luego el abandono. Entonces ahí van muy, muy encajados porque van con muchos exámenes tal, y entonces los profesores muchas veces son los que no... Incluso, intentaremos altos colectivos de... Sí, pero tú sabes que los colegios siempre hay que educar a los niños, porque son los que en realidad tienen que tener la conciencia de que eso no se debe de hacer. ¿Vale? Que siga más en la edad, o sea, pues, sí, bueno, siempre estábamos pensando en esa época. Podríamos hablar a ver si podría ser en otra época del año, a ver si podríamos encajar ahí algo. Pero sí que se habla, sí que la asociación, que es sin ánimo de lucro, tiene planificado una serie de charlas. Pero por lo menos sí que veis que tenéis todo el interés del mundo. ¿Alguna pregunta més? Sí, gràcies. Volguera saber, en primer lloc, si ja s'ha finalitzat el treball de l'inventari municipal de béns. El inventari municipal és una foto fija a una fecha determinat. Si tu me dius, tenim inventari, jo te diré, sí, el que n'hi ha. Si després n'hi ha alguna modificació de les propietats de l'Ajuntament perquè s'adquirixen més carrers o el que sigui, s'haurà modificat. Però el que tenim està ahí, és l'inventari. Crec que vosaltres heu vist la quantitat de volums, no de folios, sinó de volums que n'hi ha ahí, i és la fecha fija a la que s'acabaran els treballs. Però això no significa que siga inalterable. Si n'hi ha un desenvolupament urbanístic o n'hi ha una cessió de propietaris, com es feren fa un temps, d'un carrer, doncs hem d'agarrar i donar d'alta, i se fitxa, però això és el que n'hi ha.
¿Y quién ha fechado entonces per tant ese inventario? Creo que el Bereu o algún la vista, alguna demanda de algún la vista. No me recuerdo de quién grupo, no sé si fueres tú. Quiero recordar, parle también de memoria y me puc equivocar, pero yo no sé si era de 2010 o anterior. Pues era el que se feu en 2010, més les fitxes que s'han afegit. Vale, es que ho comente perquè com també li parla de memòria ara mateixa, ja no sé si va ser en el pressupost de l'any passat o en el d'enguany que se va incloure en el capítol d'inversions precisament l'adquisició d'una aplicació informàtica que entre altres coses anava a permetre agilitzar el treball d'actualitzar l'inventari de béns del municipi. Mire, estem implantant ara tots els programes i resulta prou dificultós perquè encara que vostès, jo sé que no ho diuen, Benaguasil és dels ajuntaments que més estan apostant per la modernització dels instruments per a poder tindre un millor, i crec que és difícil que s'escontren al nostre costat. I bueno, aleshores respecte al tema ICE, per li vull fer una pregunta, per què no s'ha demanat l'ajuda de la Diputació per a ordenar i registrar els béns, com ja han fet en la província de València 118 municipis en els últims 4 anys? Però se referia, que de fet han se pogut... referia a arxius, no. Perdó? No se referia a arxius. Home, no jo se li parlo... No se referia a l'elaboració sí. De crec que se referia a una altra ordenar cosa. Ordenar i registrar els seus béns. Claro, pero eso ubicat no es... per Diputació el dia sí, 25 però, a 4 però això no és el que vostè està parlant. El que sí, vostè home. Està parlant és una altra cosa diferent. Home, anem a veure, jo li parlo dels béns. Pense, ho mirem, ho mirarem. Mirelo. Home, perdó. Ara mos ho passa això, mos passa els datos, mos passa els datos i ja mira, està. Mira, la... de fet, és que... qui fa la dictada el test de la diputada d'assessorament municipal claro, contra claro. García. Però és que n'hi havia una ajuda que era respecte del crear l'instrument per a poder elaborar un arxiu, però d'aquells béns mobles i béns immobles que tenien un caràcter històric. És que no sé si és això o no, no, però ho mirem. No és això. Val, la de totes maneres, dos tenim la nostra relació dels béns immobles. Home, és que ho vinc a dir perquè conforme la notícia que ha publicat Diputació, d'entrada és un programa que ja porta 4 anys en vigor i parla... Diu registre de béns immobles dels ajuntaments? Parla de ordenació i registre dels béns dels municipals. No especifica si són mobles o immobles. És que, te ho dic jo, perquè m'estranya molt que la Diputació agarre i pagui una cosa així quan és de prou de temps, de moltes hores, i anem a veure, en la publicació de l'ordre estarà la quantia. Me pots dir la quantia que és? Realment no és no, una publicació d'una ordre. És una notícia que publica sí, però, Diputació però si en el ha, seu web. Però si ha elaborat la subvenció esta, i tu dius que n'hi ha 118, en tota ordre n'hi ha una partida que diu lo consignat. Me pots dir, per favor, a quan puja la partida, Aixa? El pressupost màxim que és el que s'ha establert per a cada municipi, 300.000 euros. Per a cada municipi, 118 municipis, 36.000 euros? Perdón. Ho hauré entès mal, perquè així parla, mire, així diu, des de l'any 2014 la Diputació de València ha assistit en l'actualització d'inventari de béns a 118 ens locals, entre els quals s'inclouen ajuntaments i mancomunitats. L'estalvi per als consistoris, gràcies a la mediació de la Corporació Provincial, pot aconseguir fins al 95% en els municipis amb menys de 500 habitants i un pressupost màxim de 300.000 euros. Menys de 500. Sí. No, anem a veure. No és només per als de menys de 500. No, home, no, pregúntelo. Però m'heix molt bé que mai que has preguntat això, perquè si és veritat el que n'hi ha, jo t'ho dic. Estigui, i jo suposo que vosaltres ho sabreu, encara que no veu fer res. Estigui en la Mancomunitat. Se feu, mos digueren que era per part de la Diputació, que s'elaborara sí, un sistema, un llistat dels béns. El solar que paga l'Ajuntament de Benaguasil, l'Ajuntament de la Pobla i l'Ajuntament de Llíria i el de Benissanó, se'l ficaran en el seu nom.
el de la depuradora, pagat per els quatre ajuntaments. Jo vaig agarrar i va dir que això era una barbaritat, perquè això ho paga i a més té constància la Mancomunitat de que això se paga per part dels municipis. El que passa és que l'instrument que en aquell entonces n'hi havia era la Mancomunitat i que el que tenien que fer era revertir-ho als quatre municipis. L'Ajuntament de la Pobla, governat per Compromís, se fica a dir el mateix que jo. Lamentablement, ni l'equip de govern de la Mancomunitat i els altres dos pobles en els que estava governant el PSOE no varen agarrar i reclamar res. Assunt particular de Benaguasil. Els terrenos on està l'antic mataero són propietat de l'Ajuntament de Benaguasil, inscrits en el registre de la propietat de Benaguasil. No se paga ninguna contribució perquè són titularitat de Benaguasil. I resulta que també se ho fiquen a nom de la Mancomunitat. Jo no sé com se fan aquestes relacions, però per mi no se fan bé, si és que són així. Senyor Segarra, tinc dues preguntes més, sí, molt breus. S'ha demanat a la Diputació la subvenció inclosa en el Pla de Camins i Vials per al bienni 2018-2019? Sí. Sí? S'ha demanat? Sí. Val, pues és que anem a veure. Sí. Continue, espera, continue. Bueno, continue. A veure, jo... No, vostè està buscant molt bé, però li anem a contestar. Està buscant molt bé, però li anem a contestar. Sí, sí, continue. En la relació que figura en el butlletí oficial de la província del 15 d'octubre em va sorprendre que no figurava Benaguasil. Que sorpresa. Home, pues clar, que sorpresa, per supost, claro, que sorpresa. I ja està. I per això li pregunte, sense acritud, si s'ha demanat a la Diputació al no veure així Benaguasil. Està demanat. Ja està. Està demanat. I a més d'estar demanat, crec que des d'avui està otorgat. Però el que no estiga el que Benaguasil que no figurara no era buscar dins de la llista, no era buscar, veritat? No era buscar res. Puc dir perquè a les 2 mos ha cridat una tècnica de la Diputació de València demanant-nos remetre una documentació al igual que 4 o 5 pobles perquè en un principi no estàvem i en ara a la veritat varen fer una reclamació en persona perquè enteníem que la raó en aquest cas i per escrit, perquè teníem raó, perquè estava de més la cosa. Bueno, és igual. A veure, que me pareix molt bé el que sempre passa en les reds. A Benaguasil l'han deixat sense aquesta subvenció. Després vos va bé per tallar-ho per dir que ell em farà a mi i jo em farà a ella. Exacte. Però tu i jo sabem que no tenim... Jo t'aprecio molt. També podeu tallar... No, va passar que li vàrem reclamar a la Diputació de València perquè enteníem que l'Ajuntament havia hagut un tema informàtic de que apareixia una fecha determinada en la plataforma que després, per temes no de l'Ajuntament de Benaguasil, no res polític ni res, no anem a... ¿vale? I ja està. Vàrem estar, se va fer l'escrit. En principi, els tècnics de la Diputació, doncs, però se mos ha tingut en consideració, al igual que a tres pobles, i hasta on sé, avui és dilluns, sí, perdó, demà dimarts anirem al Pleno de Diputació i diga. Sí. És un aclariment només. En l'últim Consell Agrari, se m'ho digué. Jo puc donar fe que estava present en el Consell Agrari. El que passa és que ell també digué que s'havia recorregut això. No, sí, anem a veure, és que no depèn... Clar, coses... al veure després, que en la llista no està, l'única... L'objectiu de la pregunta procurem és... demanar... Procurem, no, se demana, perquè així no ho té... Se demana tot, ja està. L'objectiu de la pregunta és si no és un el tema... recurs s'ha acceptat... Mira, jo vaig d'una altra manera, no. Perquè algú havia ficat que l'Ajuntament de Benaguasil el que tenia que fer era procurar-se, era procurar... Jo ho dic en general, cada un que té cletxa... Podem dir qui era? Jo no me'n recorde. Algú digué... que lo que tenía que procurar el ayuntamiento era pedir las subvenciones porque, y no sé si fea, bueno, día que anamaba pedre 50.000 euros, que es una cantidad muy importante, en camins, ni per asomo, se han menechado todo lo que se han tenido que menechar, Chema ha estat ahí al pie del cañón, y yo creo que públicamente hay que felicitarlo porque se ho ha currat, y escolta, ha reclamat lo que hace falta reclamar, porque cuando tú te raó, pues te raó, y hay cosas que son de técnics,
que no anem a entrar, perquè és polítics, és tècnics, jo crec que això no n'hi ha que entrar. I escolta, pareixer que demà mos, avui mos han confirmat que remitirem una documentació i que demà avant. T'ha contestat, no? És un retret, simplement és saber si s'havia estat el recurs. Ja, perdó, el que passa és que com algú ja havia disparat... Que és que ja n'hi havia qui havia dit que no anàvem a traure res i que era algo que havia sigut un error nostre. I agraïm, és que ja havia venut. I a més, agraïm-li-ho de manera personal. Jo ho dic. I a més vull que agarrar, i de la mateixa manera que a l'anterior president de la Diputació, que no me recibia, a este tinc que dir-li que s'ha portat con lo que jo sabia que era. A més, vàrem entrar en el mateix any ell com a alcalde en Faura i jo en Benaguasil, el conec de fa molt de temps i sabia que Toni és una persona que sí que és un bon president. A diferència de lo que els companys d'ací de Benaguasil agarren i en seguida venen com a que algo no se veu. I després, fijeu-se si és repetitiu este pleno, Fijeu-se si és repetitiu este pleno. S'alegraven. Arribaven a dir que no, és que vosaltres teniu que utilitzar això. Anem a veure. Menos mal que tenim el president de la Diputació que confia més en les persones que representais del PSOE així, en ell. Però de deberes te tinc que dir que el president ha sentit la reclamació, li ho han justificat tot perquè ho justificarem en seguida, ha sigut algo que ha sigut sensible perquè no podem dir que ha sigut ni una negativa per part de la Diputació ni una fica de pata per part dels tècnics municipals. I com resulta que és una qüestió tècnica, s'ha resolt tècnicament. Ja està. Sí, Xema? Jo també públicament vull dir que com antes se comentava, no, que hi ha persones i les persones moltes vegades s'equivoquen. Espero que les redes socials siguin el mateix. Quan hi ha una equivocació, després hi ha una rectificació, com ja vas dir en el Consell Agrari. No la publicaran, t'ho asseguro. Bueno. Més preguntes. Val, l'última. S'ha sol·licitat a la Generalitat la subvenció destinada al programa d'ocupació amb suport en empreses del mercat ordinari de treball per a l'exercici 2018. Programa, rep el nom de Econap 2018. A mi, Paco, sol·licita tot. El que tenim que agarrar i és lamentar que de moment tampoc ens estan donant moltes facilitats per agarrar i per tindre en el pròxim any el taller d'empleo. És l'únic que tinc que lamentar. Això realment, conforme el que jo he pogut entendre, no és per a taller d'empleo, sinó que en principi és per a poder subvencionar a les empreses que creen llocs de treball així en el poble, fer una subvenció que, de fet, pot arribar. L'import de la subvenció es calcularà en funció del període en què s'efectua el suport a comptar des de l'inici de l'exercici del lloc de treball per a la persona atesa. Durant els 6 primers mesos, 500 euros mensuals per persona atesa. Però això li ho paguen a l'empresa o li paguen a l'Ajuntament? Suposa que li paguen a l'Ajuntament i deu de ser per a que l'Ajuntament se coordina amb les empreses de la localitat per a promoure la creació de treball. Suposa que si és una subvenció d'estar 500 euros serà dirigit a les empreses que contraten. Interessats, sol·licitants a les corporacions locals de la Comunitat Valenciana. Però per contrats que nosaltres fem? Està parlant del programa de subvencions destinades al programa d'ocupació amb suport en empreses del mercat ordinari de treball. Amb suport en empreses no és el que significa, però de totes maneres m'ho dius. Si Paco ho ha vist i ha vist que és algo que estava clar, ho haurà sol·licitat. Però si és per les empreses, no crec que tinguin que estar a nom de l'Ajuntament dels Treballadors i en una relació laboral en l'Ajuntament de Benaguasil. Tindran que estar en les empreses, perquè és per ajudar les empreses, i elles seran les que tindran que recibir aquests 500 euros al mes, dic jo. Si és per reduir el paro i per ajudar les empreses. Home, ho dic precisament per a que no es passi, per a que no es passi el termini, i vamos, que tindrà el sol·licitar. Jo li preguntaré a Paco. Això es va publicar en el diari oficial de la Generalitat. Jo li preguntaré a Paco. De fa molt poc, vamos, és més. De fet, senyor Segarra, li el dones, si vol. Enseguida. Zoe, preguntes? Bona vesprà, bona nit, ja quasi. Les preguntes són diverses preguntes al voltant d'un poc de lo del césped del camp de futbol.
primer tinguente és que no, no sé si no s'ha sol·licitat o no ha passat l'homologació de FIFA. M'agradaria que ho explicaren. No ho sé, això és el que s'ha comentat. Jo estic preguntant. No ha passat. No ha passat? No ho sé, no ha passat, diu vostè. Estem preguntant, claro. Pues entonces diu, ha passat o no ha passat? Perquè vostè diu, és que no ha passat. Jo he fet una pregunta. Pues sí, ha passat. Sí que l'ha passat. Vale. I després un poc, voldríem saber el per què el césped que s'ha retirat, per què s'ha dut, per exemple, a l'urbanització de Villanova. Suposa que en el projecte d'execució hi hauria una partida pel tema de la gestió de residus. Suposa. Pues no sé si aquesta partida s'ha perdut, s'ha gastat en una altra cosa. I m'agradaria també saber el cost que ha tingut el traslladar allí i si realment els veïns estan contents en que s'instal·li allí una xespa, que la veritat és que dona un poc de vergonya. Jo, si visquera allí, pensaria que me trataren com a un ciutadà de quarta o de novena, no sé. Bueno, jo en este tema li contesté perquè són unes gestions que varen fer des de l'Ajuntament. Mire, el camp de futbol de césped artificial, futbol 11, se canvia. Se aconsegueix, se decideix unes millores i se canvia. Primer tema, s'ha millorat el camp de futbol que n'hi havia antes per uno nou. El segon tema és que se agarra i se intenta aprofitar el césped retirat en certes zones. Vostè parla de Villanova com una zona de tercera, quarta, li donaria vergonya. Mira, jo he parlat amb qui fa un poc de coordinador, que és Jesús, i amb la presidenta, i se'ls va demanar permís i se va consensuar en ells el intentar reutilitzar-lo, el césped, i veure si quadrava i si quedava després d'actuar l'empresa, si quadrava. Vam intentar-ho. Vale? És veritat que se va deixar, és veritat que va ploure dos o tres vegades seguides, era un temporal fortíssim, i vaig cridar per telèfon, i vaig parlar amb ells, i vam estar, es vaig dir, escolteu, si se tireu darrere, tal. La presidenta actual, perquè són turnos rotatoris, cada any va a una porta, me va dir que no, que preferia que se intentara la col·locació. Vale? Després, si vol, li puc donar el nom i apellidos de qui fa de presidenta. És neboda de Jesús. I entonces, quan se va intentar, i efectivament no quedava bé, se decidix retirar. S'ha aplanat, s'ha acondicionat, s'han pintat les parets de la zona, s'han canviat papeledres, s'han col·locat columpios, s'han ficat badens en els carrers per indicacions i per consens del veïnat, i també s'ha col·locat una càmera de videovigilància que va centralitzar la policia local. Al igual que s'ha fet en Vall del Túria, al igual que s'ha fet en Vall de Montiel, al igual que s'ha fet en Cumbres de l'Ermita, al igual que en alguns disseminats s'ha canviat els panels informatius, s'ha canviat també la senyalització de tràfic, i al igual que s'ha fet una sèrie d'actuacions en molts punts de la localitat. Jo crec que en aquest tema ha hagut prou demagogia, inclús algun partit polític ha anat ahir, ho ha gravat. Crec que no sé si s'hauran reunit en els veïns, perquè clar, si la gent se reuneix en el veïnat, en aquest cas en la presidenta li haguera trasladat tot el que jo li estic trasladant, i amb la qual cosa no haguera hagut lloc a equivocació. Ixe és el tema que ha ocorregut en el césped artificial, en l'intent de la recuperació. Ha sigut en la millor de les voluntats. Si algú ha vist i considera que això ha sigut una baixea o transformar-lo en zona de tercer o segon, personalment assumís l'actuació i s'ha consensuada en l'organització i li demana disculpes. Li ho vaig dir a Jesús, vaig parlar amb la presidenta altra vegada quan ja varen decidir llevar-ho a planar, i ara estem pendent que ens diguin si volen pintar. Jo sincerament crec que això és un poc un acte de demagogia, perquè era una zona de terra, era una esplana de terra en dos porteries, i se procurava i s'intentava millorar. No ha hagut ninguna mala intenció ni convertir. Algú, com en este cas Ciudadanos, ha jugat un poc al vídeo, això, bueno, cada un, escolta, jo al final aquí li dec el meu treball és als veïns del poble, i en este cas perquè era una actuació els de Villanova en els quals he parlat en tot moment. Jo crec que li ha contestat a les seues preguntes. Més preguntes? I del en el
quan fer la gestió del residu no el teníem contratat en l'empresa que mos ficava la xespa? Mire, vaig estar en la Pobla de Farnals i crec que en el barri de Sant Marcelino, en València, no vaig estar, però en la Pobla Farnals sí que vàrem anar ahir en el director d'instal·lacions esportives, en l'empresa que instal·lava el césped i en l'anterior tècnic, i vàrem veure com quedava el resultat. I la veritat és que quan veus el resultat, és veritat que el camp de futbol de Benaguasil, el que n'hi havia antes, tenia una tipologia pues, pareixer diferent i no s'ha pogut aprofitar de la manera que nosaltres pensàvem que anava a resultar. Jo sobre l'altre, el que no sé, no li puc dir, en estos moments no li puc contestar, algo que no sé, m'informe i li conteste. Però que la pregunta era si en tot projecte tens que tindre una gestió de residus, finalment suposa que s'haurà fet ús d'aquesta partida de gestió de residus. Però el cost que ha tingut portar la xespa allí i després retirar-la, l'ha assumit aquesta partida o ha sigut un cost a part? Quant ha sigut aquest cost? I serà la pregunta. És que no... Jo l'ho mire tot i l'ho traslade el més ràpid possible. Més preguntes? Sí, bueno, els veïns de la UE5 i UE8 em vaig trobar en un o l'altre dia i me va dir que els estan passant els pagos de la famosa sentència esta de Iberdrola que mos condenava a pagar 280.000 euros i tenim que, bueno, i que estem repercutint o anem a repercutir en els veïns. I els veïns pareix ser que han presentat una reclamació, una querella en el juzgat. Un recurs contenciós. Un recurs contenciós. Canvia molt. I per lo tant, bueno, i ells me diuen que havien parlat amb vostès per a que suspengueren el pagament. Havien parlat amb vosaltres en qui? Que havien parlat en l'Ajuntament o havien demanat. Havien demanat que no els passaren els pagos fins que no se pronunciarà. En mi no ha parlat ningú d'això. La sentència. En mi no ha parlat ningú. Ningú ha parlat amb vostès? En Pedro Pablo tampoc. No n'hi ha ninguna constància ni de ninguna entrant en registre? A veure, una entrant en registre sí. El feu el que diu que és el candidat del PSOE per les pròximes eleccions. El registre el presenta ell. Això ho tenim clar. Però no els propietaris, ell. No, estic parlant dels propietaris, que jo el que he parlat és en un propietari. Vostè m'ha preguntat, algú ha presentat algun registre? Jo dic sí. I de tots ho presenta el candidat que se diu que va ser el pròxim del PSOE. Vostè no sap qui va ser el candidat del PSOE, senyor alcalde. Bueno, ell ho diu, Aixina. Ell ho diu, Aixina. No, nosaltres no ho diguem. Nosaltres sols ratifiquem el que ell diu en les redes socials i per al carrer. És més, ell diu que va dient que és el pròxim alcalde. Bueno, doncs què anem a fer? No, a mi el que me sap mal és quan vos puntua a vosaltres en un 3. Això sí que me sap mal. A mi també. Quan vos puntua a vosaltres en un 3 sí que me sap molt de mal. Perquè no se ho mereixen. Que te puntua en un 3, a part de lo de... És bo saber que n'hi ha unitat de criteri. Per lo menos nosaltres sí que tenim clar el nostre. Guillermo, jo estic igual que tu. Guillermo, tots nosaltres estem igual que tu. Ho tenim clar. Que ho tenim clar. Que ho tenim clar, igual com tu. I no eres un 3. Un 10. Més preguntes? Tornar a demanar, per favor, que se'ns passi el cos del BIM municipal, que ja és el tercer pleno que ho demana, que ja ho he demanat per registre d'entrar i ja he parlat alguna vegada amb Ismael i encara no se ho ha passat. I... Tu tenies una pregunta també, Rafa? Sí, el BIM. El BIM. No, després de lo publicat en l'últim BIM, se veu que és una utilització partidista del BIM per part d'aquest ajuntament o per part del grup popular, que és el que apoya a aquest equip de govern. I simplement preguntar-li, nosaltres moltes vegades li hem demanat si ens poden donar un xicotet espai per a mostrar opinions. Ens han dit que no. Ens han dit que no. N'hi ha gent que de fora de Benaguasil està expressant opinions,
ni a una empresa privada que ahí mostra uns consells, s'està fent un autobombo i s'ha, diguem, una propaganda gratis, perquè suposa que no pagaran res en el BIM. Tu te referiràs a la persona que és fisio? Per exemple, a l'empresa que és fisio. Però de Benaguasil. Però té algo que veure en l'Ajuntament de Benaguasil. Té algo que veure un veterinari que dona consell sobre animals? Sí, però... El claro, però, dona consell. Entonces, me vol dir vostè que és preferit... És preferible l'opinió d'ixe a l'opinió del 23% de boi de Benaguasil que sóc que representa però quan jo la teva pregunta, la teva pregunta és que no la vaig a contestar. La teva pregunta què era? Però li vaig a contestar. Sí, és això. Però van a seguir, van a seguir no deixar-nos a nosaltres publicar. Era que estem com? Van a seguir no deixar-nos publicar res. Para, para, però fica't el micro perquè no te sent. Que estic com meu pare. És que si no, no se sent. Van a vostès a seguir impedint que nosaltres publiquem en el BIM? Vostè vol dir... Nosaltres, oposició, representem el 23% de boi de Benaguasil. Van a seguir... Mire. Van a seguir que no deixem publicar res? Jo deu me lliure de dir-li a la persona encarregada el que té que eixir i no eixir. Jo sí que li dic que jo no faig... Jo no sóc... Vamos, no li tinc que dir el contingut. És una professional llicenciada en periodisme i que està fent un boletí d'informació municipal. Jo no li tinc que dir si li té que donar contingut, ara també li dic, si té contingut el Partit Socialista, té contingut Compromís, té contingut Ciudadanos, té contingut el Partit Popular i té contingut el Popó. Així el que fem és més, li diré, hem actualitzat el BIM, el que passa és que jo no sé si això no tampoc volen dir-ho, per a que pràcticament el 90% de la informació és de les associacions, entitats socials, comerciants, de les falles, i pot ser que n'hi hagi algun apartat de consells de professionals de Benaguasil, de divers àmbit, que donen consells. Ara, el fet que un professional aconselli, sí, per el tema lucratiu, jo crec que ahir s'han anat de vareta. No, no. Però el més, no, no, jo crec que... Home, no tergiverses. Un professional però que diu en el BIM... Però que un professional puga escriure i nosaltres regidors no... Això ho tenim clar. Vosaltres mos digueu que el que contem ahir en el diari normalment són mentides i coses per l'estil. I ara resulta que lliguem el d'un professional fisioterapeuta i això és política amarilla amb el que vostès mos diuen. Me pareix que això és el que sempre valen, el que sempre fa... Vostè veu com se fica nerviosa i en el moment en què no sent el que vostè vol es comença a xillar per interrompir-me. Vostè se dona compte? Se dona compte com és aixina? A veure, que si és d'una persona que agarra i que dona consell sobre fisioterapia, que jo no conec aquesta persona, però si resulta que ho dona la Generalitat Valenciana a través de la Conselleria de Sanitat, això no té ningú problema. Però si és en el BIM de Benaguasil, està mal. Si ho agarra i ho fa un fisioterapeuta i li ho fan per un trític o ho fica en qualsevol altra revista del sector o de funcionaris o de lo que sigui, no n'hi ha ningú problema. Però si és l'Ajuntament del Benaguasil per recurrir a dir anem a veure com se tenen que fer aquests massatges o aquests tractaments, això és política amarilla, ja ho sabem. Vale. Anem a dir que un camió és un peix. Va. Està mentint, senyor alcalde. Està mentint. Ja està. Espera, una última pregunta. La última era l'antres. La última pregunta. Jo, per lo menos per mi. Bueno, després de tot, quina és la fecha d'aprovació definitiva del PAI Molinou? Agarres i mires la sentència del TS, del Tribunal Supremo, i la certificació que n'hi ha de... És com si jo te vaig a dir lo següent. A veure, si... Quina és? El registre de la propietat emitix un certificat on diu que una vivienda és teua, deu-me lliure de que jo diga el contrari. Vale. On hi ha una certificació de l'equivalent del registre de la propietat, que és el secretari de la Comissió Territorial d'Urbanisme, que diu que la fecha és la que siga, deu-me lliure a mi d'agarrar i d'emendar-li la plana. Significaria que si tu eres propietari d'un piso i el registre de la propietat diu que eres el propietari d'un piso i ara me ve la teua companya i me diu que tu no eres el propietari d'aquest piso, que jo tinc que estar al costat d'ella. Heu tens clar qui és el que fa el certificat? No, heu tens clar, no ho sabes clar qui fa el certificat? Jo vull que me diga quina és la fecha.
Para tú, la que menos interesa a los intereses de Benaguasil, para mí la que más interesa a los intereses de Benaguasil, que es la legal, la del 2008. La de 2008. ¿Y por qué así en esta digo que es la de 2010? No. Sí. No, sí. No. Digo en ese párrafo, sí. Mira, mira el párrafo. Supeditar tal en el año 2008. Continúa el párrafo y en el 2009 se presenten los documentos que nos requerisen y en el 2010 se agarren y se soliciten que se donen tres copias y además a partir de ahí es cuando se publica 2010, que es como tal, le reclamemos a la empresa a que nos tenga que hacer el contenido de lo que me había acordado, que era cuando estaba la publicación feta y se le podía reclamar. 2010, 2011, 2012 y 2013, lo que vosotros no digueu. Y llis del párrafo que dirá lo que yo estoy diciendo, seguro. En fecha 22 de julio de 2010 se publicó en el Boletín Oficial de la Provincia de Valencia... La sí, ahí va a morir. ¿A dónde estás? ¿A dónde estás? Visto que... No, visto que no. Dime dónde estás. Según visto que... La 1, 2, 3, la cuarta... Desde lo último. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... La octava frase. En fecha 22 de julio de 2010 se publicó en el Boletín de la Provincia de Valencia el anuncio de la Consellería de Medio Ambiente, Urbanismo y Vivienda, es que no sobre la aprobación propuesta definitiva de la homologación y plan parcial del sector Molino de Benaguasil. Mira, en el apartat segon, que yo llisca así, fica, mediante acuerdo de la Comisión Territorial de Urbanismo de fecha 27 de octubre de 2008, se adoptó el acuerdo con el siguiente contenido: supeditar la aprobación definitiva de la homologación y plan parcial sector Molinou al cumplimiento de los estipulados en los fundamentos jurídicos octavo y décimo. Ay, hombre, si el Ayuntamiento de Benaguasil dona una licencia de obra, supedita a la entrega de qualsevol document la fecha de la licencia de obra, ¿quina es? La del seu otorgament, en que estiga supeditat. Ya sé que para tú no. Tens que agarrar y anar en contra de los intereses del poble. Lo que vols es que se pague. Ya sé que para tú no. Pero para el resto de benaguasileros, para el secretario de la Comisión Territorial de Urbanismo y para la sala de los contenciosos del Tribunal Supremo, el 2008. Rafa. En la propuesta relativa a la resolución programada de la integral por lo mismo, usted en el tercer digo en requerimientos efectuados debido a los incumplimientos. De acuerdo con lo anterior, el día inicial del cómputo, el siguiente al de la publicación en Boletín Oficial de la Provincia, de acuerdo de aprobación y adjudicación definitiva al presente programa, es el 22 de julio de 2010. Això ho digo en vostès. Això no ho dic jo. En el acta... I te ho, en el acta i te ho negue. En el acta i te ho negue. De la propuesta que aprobar en vostès, ahí no y te unegue. Ahí yo digo en vostès. Y te unegue. Ahí no estaba en vosotros, ¿eh? Ahí no vi en vosotros. Vosotros bueno, no estaba ahí. No. No estaba para donar la cara ahí, te raó. No estaba para donar la cara ahí, te raó. Con que no. Y agarraré y votaré en contra de eso no. En la comisión. No, lo que en pasa. Raó. Lo que pasa es que el acte no se dijo que no estaba ahí, porque precisamente. Raó. Y después no puede donar y eso. No pero igual fue molve, igual con lo de los impuestos estos. Aún no aparece el PP, está mal. Que aquí siga no eliminar impuestos. Y debería decir... Como era la última pregunta, molt bona nit a tots y gracias por la seva sesión. Y ahora sería para decir si el público tiene alguna pregunta.